Som-hi, som-hi, tenim sort, va. Som-hi, som-hi, trobarem junts el màgic paradís. Som-hi, que ja trobarem la llibertat. Hola, benvinguts a la nit friki. Em sento lliure i sense por. I sense por. Hi ha enemics. Bon vespre, cavernaris, com esteu? Avui tenim sorpreseta. Avui hem canviat les lleis pel mat Xani. Bueno, bona nit a tots, primer de tot, i bueno, a sota tinc el mestre, a l'esquerra tinc el senyor Zani. Bona nit, macos, com esteu? Bona nit, hola, què tal? Bueno, un dia dur, no? Un cap de setmana dur. Mira, s'està partint ja. És que això no és seriós, tio. Hòstia, és que jo sabia que això passaria, eh? Perdoneu. A veure, hem dit que no ploraríem. No. Hem dit que ens faríem els forts. Hem estat parlant off the record de tot aquest tema de Toriyama. Exacte, exacte. Aviam. Hem dit que seríem unes persones fortes. Sí. Fortes. Ha sigut dur, eh? No ens enganyem. Ha sigut dur, perquè jo crec que això ningú s'ho esperava, perquè és que no se sabia res d'aquest home. El gran misteri. Sí. No, home, a veure, jo sincerament, a mi em diuen fa dos dies que algú relacionat amb Bola de Drac es moriria, jo seguint em penso amb l'actriu de doblatge. Sí. Sí, sí, també. Perquè, sí. Clar, sí, aquesta bona dona, la Masako... Masako Nozawa. Masako Nohara. No. Sabeu quants anys té? Nohara no. En té 80... A veure si ho adivina, ho he mirat, eh? 88, 88 ha fet ja. Bueno, és del 36. Hòstia. Farà 88. 88. Bueno, poca broma, és que... És de l'octubre, és de l'octubre. Sí, octubre farà 88. Té 87 encara, vale. Té 87. Sí. Benvinguts a tots, perdoneu. És molt fort, eh? Benvinguts a tots. Van aquí tots allà. És a dir, jo, mirat des de la meva... Des del meu aspecte de la professió, una persona de 88 anys fer doblatge, 87, ostres... Un Fèlix Benito, eh? La manera que ho fan ells i tot. Però... No sé, és que ho trobo molt bèstia. Jo estic convençut que els crits els teuen tindre tots gravats. No crec que aquesta senyora es dediqui a fer crits com una boja. No ho sé, perquè he vist vídeos actuals de... Sí, però una cosa que faci un moment, perquè estic fent... A més, és que no fa Son Goku. Fa Son Goku, Son Gohan, Son Goten, el Bardock... És que els fa tots. Black. El Black. I registres diferents, eh? Ja t'ho dic jo. En Tarlas, que és un altre personatge que sembla en Goku, també el fa ella. És tremendo, és tremendo. Doncs el tema del tot... És molt fort. És el que dius, tu t'esperes que s'ha mort algú del Dragon Ball, l'actriu, no hi ha més. Però el Toriyama, que és a més... Hòstia. No, és que per ser un japonès, que dic jo, per ser un japonès, és molt jove, sabent, sobretot els mangakes, en Gonagai encara està viu. El del Mazinger Z, que és molt més gran que... Sí, hi ha molts. I el de Shita no Joe, que deu tenir 90 molts anys, el del campeón. Sí, això sí que és més... Els japonesos són longevos, això sí que és cert. Molt, molt, molt. Molt heavies. I no en veuràs de japonesos grans, però sí que és veritat que allà tenen bastanta longevitat. I és una cosa que diuen... Perquè ha passat el dia 1, ho diuen el dia 8, no és per res, però va eclipsar tot el tema del moviment 8M d'aquest any. Jo no vaig veure apenes res fora de Toriyama, inclús notícies que unes solapaven... Aquesta tarda manifestació, però s'ha mort aquí de Toriyama. I clar, tothom, encara que fos d'esports, encara que fos de moda, tots feien ressò d'aquesta notícia. Era un... Què està passant aquí, tio? I sap greu no tenir aquest sentiment de dir, hòstia, de pena, com quan va morir el Jordi Vila, poso aquest exemple sempre, ¿vale? Perquè aquest senyor era un perfecte desconegut. Qui coneixia res d'aquest senyor? Yeah. Ningú. No hi ha res. És més entranyable la Masako Nozawa, la veu del Goku, perquè la vas veient, surt i fan kamehame i no sé què, i dius, mira que entranyable aquesta dona. Però aquest senyor, res. Un... Ja me'l coneixem més per un dibuix d'un robot. Exacte. Que és graciós, és entranyable. Entesos. És com et quedes tu, és el que em quedo jo. Sempre. Sí, sí. Mira. I aquí en el xat, van dient-ho, que el Miyazaki encara està viu i segueix fent pel·lis. I l'altre dia va posar... I van fer l'entrevista i diu, què és el que més et preocupava? Diu, no acabar la pel·lícula. Sí. Bueno, ho va dir ell, eh? Ho diu ell així de sèrio. No acabar la pel·lícula. Voleu una notícia molt heavy? En l'Osamu Tezuka, el dibuixant d'Astro Boy, estava fent una biografia de Beethoven, sembla, o en una biografia, estava dibuixant molts projectes, tenia el tio, i
recorda que en el seu lecho de muerte estava indignant perquè es moria i no acabaria els projectes que tenia. És molt dur això, tio, eh? Morir-se i lamentar-se de que no acabarà les coses que tenia pendents. Un cop mort no et lamentes de res, segur jo. No, però vull dir, saps el fet que se m'està acabant la vida i no podré acabar aquestes coses que volia fer. Marchani, què? No, que sí, que bueno, que és que estava pensant aquesta gent té és a dir, quan et fas gran té és a dir, com es diu això? Jubilació, no? Suposo. No. Vull dir, aquesta, no. Vull dir, no? Tenen jubilació els japonesos? Sí. Us explico. El sistema... Aquí tenim un sistema bastant guai, en certa manera, el tema de la jubilació. Però Japó és diferent. El tema de la jubilació a Japó és bastant durilla. Jo, com vaig anar a Japó, vaig veure, i em feia molta gràcia veure gent que té una jubilació de merda, o sigui, clar. Passa la vida treballant. I a la seva jubilació poca gent es pot jubilar. D'això que vegis molts japonesos, doncs, per exemple, a jaios entranyables, dirigint el tràfic, que tu dius, hòstia, mira, que penses que és comuní. No, són treballs que els donen específicament quan es fan molt grans i que no arriben a final de mes. És una mica com el sistema dels Estats Units. O sigui, Japó és molt idíl·lic moltes coses, però com el tema que és laboral i el tema aquí, mèdic, és horrible. Aquí en el xat diuen que el Japó, igual que molts països asiàtics, viuen dels estalvis, en plan, com se pueda. Hòstia, això ho desconec totalment, eh? I es manté la família. El senyor gran viu amb la família i, bueno, ja suposo que es mantenen també els... Bueno, que es manté la família. Jo és això, per no desviar-nos amb el tema de la jubilació japonesa, però és el que has dit tu. Bé, aquest senyor no li ha donat temps a res. És que no ha donat temps a acabar de destrossar la seva pròpia obra, parlant clar. Perquè, a més, era un senyor que jo no l'he vist cap foto de gran. Una he vist, perquè... una, m'ha semblat una. T'ha semblat? Cabell de refiló? Sí. No, que surt no. Com amb una tele i la foto es veu bastant actual. Del 2005 cap aquí, saps allò? No, i el cabell més blanquinós. Actual, la més actual va sortir quan va haver-hi la defraudació d'Hisenda, que sortia amb aquella cara d'enfadat, que ara sortint noves fotos amb més qualitat, que surt amb un xandall negre somrient, val? I la veritat és que de salut, i més, estèticament es veia molt bé. Majest. O sigui, veia un tio... l'última que se sap, i somrient, eh? Ui. És aquesta. Una que surt... No, aquesta té molts anys, no. La del xandall del Son Guan... La del xandall del Son Guan no és, no? Sí, però que és negra. Ara surt de color i és negra. Espera, un momentet. Torno a repetir. És la foto que surt enfadat així... amb el traje del sí, Son Guan. Sí, ja una segona foto, ja em van sortir diverses fotos i surt somrient. I surt amb el xandall negre, surt a color. Sí, ha sortit fa poc, a Facebook estava. L'han ensenyat, han ensenyat al Toriyama, perquè clar, no li va fer justícia aquella foto, no. Aquella cara. No, foto, posaré foto, però clar, xandall negre, a veure... Foto, clar, és que totes són blanc i negre, a més. Pues va sortir a color, ara s'han sortit moltes fotos. Ara estem descobrint el Toriyama, mira, més humà. Hi ha una... de la 10 minuts, Akira Toriyama, amb ulleres, amb perilleta i amb un traje blanc. Però clar, aquesta que dius tu, Dac, no la trobo. A Facebook està. Ara te la tindria que buscar. Bueno, és igual. El tema és 68 tacos, tio. No, és molt jove, molt jove. I aquest senyor estava... Ara que supervisava tot, ara que ho estava supervisant tot, el Sandland, que és aquesta sèrie del Netflix, que per cert s'està doblant a Sevilla. Ho has vist? Quina sèrie és? No sé Sandland. És una d'un dimoni vermell que es diu Belzebú, que és de la franquícia de Bola de Drac, també. És el fill d'en Dabra, de Bola de Drac. Bueno, és un spin-off. No és un spin-off, sí. Però és una història d'aquesta d'un sol volum d'en Toriyama. Saps això que va fer el Toriyama de treure el còmic del Hako? En Hako és aquell que fa... El que va fer el Cesc Martínez. Sí, Hako. Tinc el manga. Vale, sí, sí. Pues el Hako, pues hi ha el mateix, però amb un altre que es diu Sandland, que és un món postapocalíptic, tot desèrtic, l'aigua... Bueno, falta molta aigua en el planeta i van buscant aigua a tothom. I aquest és un dimoni de color vermell, així en color vermell granate, i s'ajunta amb un senyor gran que va amb un, com amb una espècie de tanque i van buscant aigua. I aquest, tal Belzebú és el fill d'en Dabra, perquè li demana permís per ajudar aquest senyor. I dius, hòstia, mira com comuniquen els mons a Bola de Drac amb d'allò. Doncs ara, d'aquesta...
d'aquest manga han fet la sèrie a Netflix. L'estan doblant a l'estudi Saras, o Saras, o Sarasa, o com es diu aquest del... Sarasa, està bé. Es diu Sarasa, està bé. No, Sara, com es diu aquest estudi de Sara o de Sara o alguna cosa així? No ho sé. De Sara. La Sara Studio al final ha doblat això? Està doblant-ho, sí. Han anunciat que ho doblaven ells. Vale, menos mal. Bueno, és la mateixa gent que dobla Dragon Ball Super. Sí. I, joder, tio. Digue-me, ara falta en català. Ja està. Tant de bo. Però si està de Sara, no arribarà aquí. Seria no, raro. Disney no sol doblar en català. Una cosa més japonesa. És Netflix. Lo raro... Netflix, Disney Plus. És Netflix, no, això del Sandland? És Disney Plus, tio. Ah, sí? És una sèrie i l'últim de Toriyama que tenim són dissenys del... L'últim que ha fet, que se sàpiga que ha fet, són els dissenys de Sandland, una il·lustració que ha fet amb personatges nous, perquè la sèrie serà llarga, evidentment. I han creat doncs, uns àngels, perquè el tema dimoni i àngels. No en tenia ni idea. Ja està. Bueno, no tenia ni idea. I ella, el nou bola de drac, el Dan d'aquell, com es digui. Això és l'opòstum, eh? Sí, però això, ell estava al peu del canó. O era com un GT, allò, inventor i tal, allò. O ella estava realment al peu del canó. Mira, no vaig poder parlar amb en Toriyama abans de morir, no m'ho va explicar. Però jo juraria que serà com els còmics de Super, que ho dibuixa el Toyotaro i l'altre està allà darrere. Bueno, ni així, ho deu mirar per al correu electrònic. Perquè parlem per la gent que no ho sàpiga. Toyotaro és com si fos el segon del Toriyama. Sí. Ui, si t'expliquem... És el que ho portarà tot ara, si no? Si t'expliquem la història del Toyotaro, com va començar fent fanarts. I... Què vols dir? Que és un... Pues és un era com un... Era com... Dibuixava també... Feia dos incis. Podem insultar, no ens escolta. Feia dos incis. De Bola de Drac. Dos incis són fanzines de Bola de Drac. Jo en tinc aquí alguns. Un dia te'ls ensenyo, si vols. I aquest senyor, juntament amb un altre coreà, en Jung Gigi, feien, juntament, els fanzines aquests. Amb transformacions noves del Son Goku, del Son Wan, si puta mare... Bueno, tot... a partir de GT van crear com van continuar la història. Fumades d'aquestes feia... que la gent vol. Igual que aquí, sí. En aquella època hi havia Dragon Fall, que ho feien el Nacho Fernández i el David Ramírez també participava i demés. Doncs, però fumades molt bèsties. Però com que allà al Japó sí que estan ben vistos els fanzines i els fanarts... perquè inclús hi ha salons del manga de doujinshi, la comiquet, perdona, Dac, exacte, doncs allà, doncs tota aquesta gent, allà els pillen, mira aquest dibuix, aquest també, i van agafar el Toyotaro, perquè l'haurien veure i diuen, aquest paio dibuixa molt bé, hòstia, aquest estaria molt bé que ens ajudés, i ha de dir, l'altre també ho fa molt bé, ah, però aquest és coreà, fora. És la versió lletja, però va passar això. És la versió Magori. És la versió Magori, no. És la versió real, tio. És així. A veure. Aleshores, en Toyotaro és el que dibuixa Dragon Ball Super. Però el guió i tot el tema aquest és del Toriyama. És el que diuen. Bueno, jo crec que en Toriyama mira i ja està. I és més jove, és més jove aquest pavo? Sí. Aquest noi té l'edat de la Sandra. 43, 44, por ahí. Algun més. Poder algun més, però... Però és que en Toyotaro vivia, i això ho sabia, vivia de fer doujinshis de Bola de Drac. Doujinshis, i se'l coneixia, era el doujinshi més famós que tenia. I eren flipades, vull dir que en Toyotaro el que va fer és seguir la continuació de Bola de Drac GT i es dedicava, doncs, més que crear una història inconexa que fotia era... transformacions, pelees i tal, el que volia Zeta, però molt destroyer. Ja està. Del 78 és en Toyotaro. Sí. Mira. Del 78. Perdoneu que estic mirant el xat, que estic, si estic així una miqueta d'ells, que vaig llegint el xat, perquè van ficant missatges destacats. Tu, Dave Cover, jo, quan leo algo aquí per al dietro, levanto la mano. Vale. No, jo només dic que és això, que jo crec que en Toriyama, que esteu dient que en Toriyama, no sé què, no en Toriyama... Fa molt de temps, des que va acabar Bola de Drac, en Toriyama es va retirar. Vivia de rentes, vivia molt bé en Toriyama. En certa manera, en Toriyama com a molt feia dissenys de Dragon Quest, que això és una putada molt gran, perquè ara s'estava treballant amb un Dragon Quest. El que no tornarem a veure són els dissenys dels videojocs del Dragon Quest, que eren molt xulos i molt guais. És la putada. En Bola de Drac, jo crec que Bola de Drac sobreviurà tot. Home, sobreviurà tots, evidentment. És un negoci.
Que la qualitat, que la qualitat baixi o pugi, això dependrà de les decisions que prengui qui té que prendre-les. I ja està. I el Daimas? El Daimas és un producte que es va fer pel 40 aniversari de Bola de Drac, que pillava la nostàlgia de la primera època. Es veia un Son Goku com un bastó, un Son Goku com un Núvol Quinton, que s'havia fet petit, i semblava que volia prendre l'esperit de Bola de Drac GT intentant fer que es fes ben fet. O sigui, més entranyable, amb els personatges participant molt més i que no només fos Son Goku, Son Goku, Son Goku. I ja està. Ja està. A veure què es fa. És la versió, jo crec que era la versió de blanquejar GT. Sí. Però fent un homenatge també als 40 aniversari de Bola de Drac. I en Toriyama estava ficant. Sí. Perquè hi ha dissenys d'allà. Allò és que Toriyama, de com dibuixava al principi com dibuixava ara, no té res a veure, eh? Totes les botes no, són rodones. No. Tots els braços són escanyolits. Ni un puto múscul dibuixava, tio. És que bueno, durant... ja... Ara. Ara, Goku... ara? Sí. Ara, tots són sí. plans. Tot, en Goku, tots els personatges... En Goku petit encara tenia... Era rodonet, en Goku petitó. Ara no està gordo, en Goku. En Goku petit és com en Son Goten, però més prim encara, que dius, nen. És un pal, és un pal. És d'Herbalife, en Goku, ara. Vull dir, aquí comenten que en Toyotaro, en Toriyama, sempre estava a mitges en molts projectes. Ara mateix. Vull dir que ha sigut massa d'hora per ell, sí, clar. A veure què passarà. També és un misteri el que passarà amb tot el tema, tot això que estava en aquests projectes a mitges, ja. Si això ha sigut una mort repentina, tot i que ens ho han comunicat una setmana després perquè diuen que la família ha volgut i ell volien que la seva mort fos tot en petit comitè, però penses, hòstia, amb 68 anys, hi ha gent que ja va pensant, no? Si el dia que home, mori... A veure, diuen que va morir el dia 1, no? El dia 1 va morir, sí. D'un derrame subdural. Clar, un subdural, al final, és una hemorràgia entre el que és la closca i el cervell. En la... Vull dir, però això pot ser causada per un traumatisme o no? Ja ha sortit un comunicat, s'ha explicat, això ho ha explicat un company. Què ha passat aquí? Ara t'ho explico. Ha sortit un comunicat d'un amic seu, mangaka, que parlava, no sé qui és, però ho he llegit, que deia que en Toriyama feia temps, havia parlat amb ell, que s'havia operat d'un tumor pel febrer. Aquest febrer? Sí. En aquí està, en Treminio acaba de dir que portava un any malalt. Dic, en sèrio? Un any malalt? Sí, sí, l'havien detectat un tumor i havia parlat d'aquest tema amb un amic, mangaka seu, molt conegut, no el cas passant tots, però sí amb un mangaka que tenia molta relació i es deia això de que tenia un tumor i s'havia operat aquest febrer. Possiblement, doncs mira, ha passat el que ha passat. Joder. No sé, per cert, ara parlant de tot el tema de Bola Drac aquí, perquè abans he comentat que la mort del Toriyama a nivell de notícies a Catalunya i a part d'Espanya ha eclipsat molt tot el tema del dia 8. Que es van fer moltes coses i demés, i el moviment del 8M va quedar bastant eclipsat. Va ser un dia raro, més plovia i tot. I tu com ho vas viure? Perquè clar, aquí tots, hòstia, la mort de Toriyama, molta gent en a mi per missatges privats, més en la nit friki, no ens enganyem, perquè jo tinc el meu perfil de Magori i després tenim els perfils de la nit friki. Però moltíssima gent, hòstia, em sap greu, has vist això, has vist això? Quan jo treballava, ei, Magori, has vist això la notícia? Dic, sí, sí, l'he vista, l'he vista. Ja sap greu. Bueno, clar, sap greu, però aquest home era un perfecte desconegut i jo no sé ni quina cara tenia en els últims anys. Aleshores, tu com ho vas viure, tot això? Perquè, clar, hem escoltat la teva veu per programes de ràdio i muntatges que heu fet. Com va tot això? Perquè ha sigut superràpid, entre que ho diuen, i veiem aquestes coses fetes, hores, han passat. Jo, de fet, em vaig assabentar quan em vaig despertar al matí i vaig veure que el WhatsApp tenia un missatge de RAC 105 que deia que havia mort el Toriyama i que volien contactar amb mi a les 9 del matí per fer-me bueno, una entrevista o per parlar del tema. I llavors, just llavors, vaig veure el teu missatge, no sé si per Twitter o per Instagram, jo crec que per Twitter el vas posar, el missatge teu, bueno, vaig veure un missatge. Ho vaig enviar també, a tu primer. Però molt d'hora, també. Ho vaig enviar a tu primer, sí. Sí, vaig veure el teu missatge i, bueno, i llavors, doncs, jo no vaig poder... Els vaig dir que no podia fer... Ara vaig dir, bueno... Evidentment, després va ser ja un boom
de missatges de, bueno, de missatges no, de missatges interns meus no, sinó de missatges per Twitter i per tot, de que, bueno, de que evidentment era el trending topic mundial, no? Jo no podia, perquè estava d'actor, i per tant no podia parar la sala, o tampoc no era qüestió de dir-li a la directora, vull parar un moment la sala que m'han de connectar amb la ràdio. Per tant, no, li vaig dir que no podia. I llavors, però ja vaig pensar, dic, aquí començaran les emissores de ràdio, uf, tothom voldrà algun comentari o algo, i així va ser. RAC1 volien, que és el que vaig, que volien que venés en directe amb l'Oriol Estrada en el programa del matí. Jo no podia, i al final ho vam fer-ho per telèfon, amb el Joan Sans, el sí, Pageta. Sí, ho vaig sentir-ho. Sí, perquè després me'n van demanar i, bueno, i també ell ho va fer-ho per telèfon. I el tema més bèstia va ser el tema de Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio contacten amb mi i em diuen que si pogués fer una gravació dedicada a l'Akira Toriyama. I això m'ho diuen al matí. Bueno, m'ho diuen al matí, però jo no puc contactar amb ells fins al migdia. I jo els he dit que jo no estava a casa, que arribaria a casa cap a les 3, 3.30, i que, clar, jo no sabia a quina hora començar aquest programa, i dic, si voleu, us ho puc fer abans de les 4. Que cap problema. Diuen, et passarem el guió i a veure si pots fer. Clar, preferia fer-ho a casa amb el micro que fer-ho per WhatsApp amb cutre, amb l'àudio, no? Digues que sí. Ha de fer-ho a les 3 de la tarda. Sí. Les coses a casa i en micro ben fetes, i si poden ser estudi, molt no, millor. Perquè, clar, a més, sortia per la ràdio. El que passa... I... no sé qui va escriure, algú de redacció, suposo, del programa, va escriure la frase, això no és meu, o sigui, això ho vaig fer, jo vaig llegir el que havia escrit els de Catalunya Ràdio. Vaig fer el missatge, no sabia ni... Era pel programa a la tarda, el programa que fan a Catalunya Ràdio, sí. Però no sé ni com ho feien ni què farien amb aquella frase. Jo vaig fer la frase, la vaig enviar, i ells em van enviar el link de Twitter conforme l'havien posat, i a partir d'aquí va ser un boom. O sigui, aquesta frase ha sigut un boom. És a dir, m'ha augmentat exponencialment la gent, els followers d'Instagram i Twitter, d'una manera brutal. Anem a revisar-ho, això, no sé si en un dia 1.000 persones s'han afegit a Twitter i a Instagram. I bueno, jo aquí el de fet va ser l'ideòleg de la frase, que se li va ocórrer i que ha tingut tant èxit, sincerament. Sí, sí. Quina passada. Nosaltres vam veure que la compte de Twitter, Bola de Drac, aquest noi el coneixem, va fer ell té la rodona amb el drac, ¿vale? Com el drac Sharon, aquell caricaturesc. Va ficar la foto en blanc i negre. I li vaig dir, tio, et copio la idea. I automàticament vaig agafar tots els perfils de la Nit Friki i vaig posar la foto de la Nit Friki igual en blanc i negre, desaturada. I era una forma més maca, no?, de part de posar els posts de... Buah, jo no vaig voler-ho fer, això. Jo ho vaig fer-ho només el dia 8, eh? No ens enganyem. Us explico per què. Va agradar la idea. Bueno, partint de que Toriyama és un personatge, és un tio, jo vull pensar que és com una mica com en Jordi Vila, és un tio molt cachondo, Toriyama. Dins dels dibuixos és un tio molt... I ha banalitzat inclús, ha banalitzat la mort, tio. O sigui, ha fet que la mort i molts dibuixants que han fet els homenatges han fet que el Toriyama estava amb en Kaito, però tots els dibuixants han fet que el Toriyama molts. No està mort. En Toriyama està viu i està amb en Kaito passant-s'ho bé. I això, clar, vaig dir, hòstia, és que ara fot algú gris, algú turbi, més siguent Toriyama, que ha fet coses tan divertides també. I tan cachondes, i s'ha rigut de tot això, em semblava que la llàstima poc. I sempre he pensat que collons, que ens ha deixat un llegat molt bèstia per estar... Joder, que en Toriyama serà etern només perquè està dibuixat en un robot i està tot arreu. I això ja és etern per ell. Aquí, ja deixant la persona... Tens part de raó, també, Dac. Però jo vaig veure la idea, em va agradar, i després he vist més gent, després he vist més gent que l'han seguit la idea. I dic, mira, saps? I encara hi ha contes amb el show negre, amb el vagui negre. Ojo, que no la critico, que ens ha anat molt bé. No, clar. Evidentment, jo dic la meva manera que jo no volia fer. Després volia recalcar una cosa, que és que està molt bé que en moltes ràdios contactin actors de doblatge i gent... Tot, és que he vist moltes ràdios i moltes teles cridant a molts actors de doblatge
i a mi em fot certa llàstima perquè en Toriyama va marcar molt a molts dibuixants, que avui dia són molt famosos, que va ser influència i ningú ha fet una entrevista, ningú se li ha corregut fer una entrevista a gent important del món del còmic que no sabeu que han sortit molts vídeos i molta gent dient és que Toriyama, jo copiava el Toriyama, jo calcava en Toriyama i vaig aprendre a dibuixar a partir d'en Toriyama, a partir de Bola de Drac, a partir de dibuixar l'Arare, a partir de tal. I això és el que em fa ràbia. Dic, hòstia, tanta gent important que està dibuixant als Estats Units, que està dibuixant a tot arreu, que inclús està dibuixant a Japó, que Toriyama el va influenciar. Ninguna ràdio o televisió important ha volgut contactar amb aquesta gent que a sobre ha deixat la seva estampa a les xarxes i ha fotut el seu fanart i demanant gràcies a Toriyama i tal. Això és el que em diu. Això és la part agredolça, no? Que els medis no... S'ha quedat amb els dibuixos animats, que està bé, eh? Bueno, clar, però al final és el que més destaca. La gent sempre al final posa el que més destaca de quan un es mor. Jordi Vila, que era la cançó de Bola Drac i a Musculman. Aquí m'acaben d'enviar un missatge Pinter que em diu: Akira no volia saber res de la fama que tenia amb la seva obra en els últims anys i va deixar dir que en el moment que morís no volia cap homenatge de cap mena. Tenia un perfil molt baix. Atenció al que m'han escrit, això és divertit. Diu, és més, tenia la seva casa fortificada i corria la llegenda que es produïen fets paranormals. Jo te lo igualo. I a més, hi havia assassinats cada setmana. Perquè clar, posats a dir coses... Posats a dir coses... Vale. Passa que t'havien dit. Dic, no, posat, te la subo l'apuesta, també. El caso de la... I es feien sacrificis satànics cada 15 dies. Menjaven nens petits. Clar, exacte, i menjaven nens petits. A veure, no, el que és cert, jo crec que si ha mort el dia 1 i no ho han dit fins una setmana... O sigui, estem parlant d'una setmana més tard, eh? Sí, perquè van enterrar i tot. I ha passat quan va morir el Franco, eh? Que aquí la majoria de tots vosaltres no... Això no ho heu existit. Però ho he sentit, ho he sentit. No veu viure-ho. Però quan va morir el Franco, van tardar... O qualsevol dictador, van tardar una setmana a dir-ho. Sí. És a dir, quan hi ha molta gent... que quan és molt important i que tarden, pel que sigui, pel motiu que sigui, bueno, a dir-ho. Jo estic convençut que si han tardat una setmana és perquè ell ho va dir. En Franco tenia que signar moltes... No vull que em facin cap humà. I que quan passi ja estigui enterrat. Sí, però clar, el que volia era un enterrament pues, familiar, sense tal... Però també va passar amb en Kentaro Miura, en la Berserk. Ho van anunciar molt més tard, també. Mira, aquí, en el xat, perdona, Dac, ho diuen, que si ho haguessin dit el mateix dia, aquell mateix dia, el dia 1, haguessin tingut mig país allà amb flors davant de casa seva. Sí, segur. És que és molt fort, i... eh? És d'Akira Toriyama, és que... Sí. Ah, segur. I influencers haguessin anat a fotre el papallona, també. Això també... I també hem de parlar, que és molt diferent la cultura occidental a l'oriental, eh? Sí. És a dir, jo crec que aquestes coses els orientals tenen una... tot ho viuen amb més interioritzament, tot més interioritzant, no? Bueno, després de veure jo la tele japonesa, jo veig quan passa alguna cosa molt heavy, rotllo fan, es tornen bojos, eh? Ja t'ho bé t'ho dic. Perquè jo vaig fotre la tele japonesa en el seu moment i vaig dir, joder, si estic veient Sálvame 2.0 però amb japos. Sí, molt heavy, sí, però això segur, però el tema en si íntim de la persona, no ho sé, vull dir, jo crec que el dolor el viuen moltes vegades d'una manera, no sé, jo al·lucino, quan hi ha, per exemple, terratrèmols o han hagut catàstrofes, la capacitat que té aquesta gent de resolució. Sí, i de tranquil·litat, no? És a dir, d'enfrontar-se amb el que ha vingut i dir, bé, ha passat això, però no sé, és a dir, tenen un caràcter molt diferent a l'occidental. Que sí, que després són friquis i poden fotre's a cridar i fer coses rares, no? Sí, però fixa't però que els influencers que van allà i acaben detinguts són estrangers. Sí. Allà, els d'allà no són... Tu t'imagines un germà del Masumi que és un influencer, tot i que viu a... Bueno, no viu allà al Japó, no se'n viu ara. Sí. Fent això, no et passa pel cap. No et passa pel cap. En canvi, sí que et passa pel cap que un tarat, no diré noms, vale, de parla castellana, se'n vagi allà a fer el sumbar. Pensant en algú. Sí, no, està pensant en 3 o 4, saps?
Jo i se'n vaig allà a fer el subnormal, a fer-se la foto. Jo puc dir que hi ha molta gent que ha estat per Japó de habla hispana, que ha fotut el numeret en segons quin moment i que possiblement per buscar uns likes no foti que se'n vagi a Can Toriyama a la Virte Studio, perquè és a la Virte Studio on està, que està per Nagoya, em sembla. Va néixer allà a contra el numeret. Jo ho desconec, jo no sé on estan aquestes... Jo en Japó em perdo, perdoneu. No hi he estat mai. No, clar, no... però evidentment hi ha gent que bueno, que per uns likes i per tal pot el que sigui, per demostrar que és el millor fan del món. I ara, sí, i, amb, sí. I amb el còmic, què passarà amb el manga, perdó? Què passarà, tio? Seguirà. Seguirà a veure una cosa, què ha passat amb l'autor de Shin-chan? Amb el Yoshito Yusui. Pues va morir. Però... va morir el 2009. Sí, però... i què ha passat amb Shin-chan? Han seguit dibuixant després del 2009, sí, això no es ja conec. Està. Sí, no, no, continua. Van fer 50 números i llavors van fer New Shin-chan, volum 1, i veus? Segueix. Parlem del còmic o de l'anime? Eh? I va morir el 2009, eh? I va morir el 2009, aquest autor. Vale. Vull dir que, i què ha passat? Jo que sé, al món occidental, amb Stan Lee, per exemple, Spider-Man continua, no? És a dir, i Astèrix i Obèlix? Tintín és l'únic que no, eh? No ens enganyem, és el negoci. El Geu va dir-ho. Ibáñez ja sap que està pensant ja en algo. Ho va dir-ho. Si l'autor ha dit que li sobrevisqui l'obra, és això. I Shin-chan... Shin-chan l'anime encara segueix. I Doraemon també. Doraemon està amb vostres dos i Doraemon segueix. Veus? El manga no, veus? Però l'anime sí. En Fuki Fuji, sí, no, estan no, morts els dos? Clar, si són més vells que... Uf, si no, són vells no, si estan morts no són vells ja. No, però vull dir que aquests homes van començar el Doraemon al 50 i pico, tio. Ja, és veritat. Que van fer la promo aquella, ja me'n recordo ja. Ja. Aquí comentaven abans en el chat, perdoneu, que estava llegint-ho, però no he pogut dir-ho. Si creieu que el fet de la mort, de que s'hagi mort l'Akira Toriyama, preguntaven pel xat, això faria que TV3 es posi més les piles? I jo no sé la resposta, però ja us faig l'espoiler de que no. O sigui, és igual completament a TV3 que s'hagi mort en Toriyama. És igual. Vull dir... Mira, jo només diré una cosa. És vergonyós. I ho sento molt amb molt de carinyo, diré, per TV3 i per la gent que... Molt de carinyo, però és vergonyós que televisions... de tot arreu hagin fotut... El dissabte van fotre un especial d'anime de Bola de Drac en commemoració a Akira Toriyama o d'altres sèries, sobretot de Bola de Drac. I aquí a Catalunya, que tots molts nens catalans hem après català amb Bola de Drac, que tindria que ser Creu de Sant Jordi per el que ha fet aquest home pel català, no es va fotre res. Ha fotut un... Akira Toriyama s'ha mort. Vinga, va, ja està, adéu. Ah. És molt trist, és molt... És molt vergonyós, o sigui, senyors de Catalunya, tio, estem parlant de gent, o sigui, d'una... Senyors de Catalunya. Senyors de Catalunya. Senyors de Catalunya, sigueu qui sigueu. Senyors que estan a TV3, tornem-hi, Doctor Slum. Qui no coneix el Doctor Slum? Qui no ha après català amb el Son Goku? Creu de Sant Jordi, Akira Toriyama, Creu de Sant Jordi, i Akira Toriyama es mereixia algú millor que el que s'ha fet. Mira, i ho sento molt. Aquí comenten que el compte de Bola Drac de Twitter no para de demanar-ho, que fa certa llàstima. No fa llàstima, fa una feina collonuda. Està penjant tot el dia clips, fa moltes comparacions del Zeta Kai amb el Zeta normal, va penjant fragments i està molt bé que ell compte. Jo no, crec que està parlant més que res que ell es lamenta... Que li sap greu que estiguem que està demanant que facin Bola Drac Super. Sí, sí. Que es lamenta que a TV3 no hi ha fet res. Claro, claro que es lamenta. Clar que es lamenta. Em lamento jo, es lamenta el Zani, perquè, pobre Zani, ara, què dirigeix ell? Què doble? One Piece, no? Res. Ah, també s'ha sentit campanes. Jo em crearé un canal de Twitch. Sí, claro. Per fer la competència de la Nit Friki. Ollo, però... Tranquils, que els meus followers, quan faci un... Com es diu això? Quan es fa... Una raid. S'acaba... Un què? Una raid. Una raid. Com el Matarrà, com el Matamosques aquell. Et faré tots els raids. Quan tingui els 3 milions de viewers, et faré els raids. Espera que ara... Un momentet, per favor, un momentet. Deixa'm la paraula, perquè ara està entrant el Magori pretensiós aquí i m'ha posseït. M'estàs dient que tu, ara, et faràs un canal de Twitch
Jo per fer-me la competència a la nit friki, que l'he creada jo, a mi, que t'he donat la vida a les xarxes socials. No pateixis, no pateixis que no et faré la competència, primer perquè el canal el tinc, de fa temps. Ai, quin dolor toràcic. Dos seguidors. Ai. Dos seguidors. Són els meus fills. T'has fet un canal de Twitch. Sí. Escolta, Marc, perfecte, que si tu vols... Jo la nit friki és casa teva. Una cosa que el tingui, una altra és que el faci servir. Ai. Escolta, Marc, Marjani, que si jo ai, vols, li faig el sal al Magori i per 4 teules de xocolata. Ai! Per 4 toblerones. Ai! Sí, sí. Que el Dac me abandona també. El meu canal anirà només de manga. Ja només podem anar a la merda. Vale. És a dir, que si la manga de llibres només podré convidar el Dac. El Zani m'abandona i el Dac també. No pot ser això. És a dir, parlarà ai, el Dac de les últimes, cada vegada, ai, de les últimes adquisicions de mangas. Mira, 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 mira com està ja salivejant ah, el Dac. Mira, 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 mira el cabron. No m'esteu fent això. Mira, mira el cabron. Jo, que seu dalt... T'ha presentit mangas, està a punt de plorar i tot. Que us he donat la vida. Hosti. Mira, mira. Que us he donat sí, sí, jo tot en aquesta vida. Que ho he deixat tot per vosaltres. Els darrers mangas que m'he comprat i... O sigui, ja derivem això, no? Les novetats, Dani. Ho veig, exacte. Eh? Ai. Les novetats, Dani. Les novetats que... De... Sí, exacte. Sí, ara sí, mateix... Sí. De llibres. Tinc una ferida al cor que no se'm guarirà mai. Compte, també dic una cosa. Això també t'ho dic. El dia, espero que no duri, que no arribi mai, eh? El dia, ho dic perquè també t'està mirant aquí, perquè m'han enviat missatges, companys de la professió. Home, i el que has dit, tu és normal? Pensaran... El què? Home, el que has dit de que marxaràs en fas un canal de Twitch. No, jo no dic que marxi. Pensa una cosa, no eh? Pensa una cosa, eh? Jo no això tu no ho saps i t'ho diré jo, perquè això jo ho sé. Però ai, els actors, la jovenalla de la nit, la jovenalla dels actors de doblatge, veuen la nit friki? Perquè estàs tu. Si no, qui no ho podria... Si tu marxes, qui vindrà aquí, tio? Perdona, no, això és no diguis. La piedra filosofal, ho he dit sempre i ho diré tota la vida. Portes? Home. Quantes entrevistes portes? Moltes. Quasi 70. Quasi, no he sigut en aquestes entrevistes. Quasi 70. Algunes amb gran èxit. 70, 70 actors diferents han passat per la nit friki. Són molts, eh? Home, i tenim, ojo, i tenim més en llista, sí. Però, home, perquè tu marxis... Compte. Escolta, una pregunta que tinc. L'entrevista número 100 podria tornar a ser en Marzani? Seria molt bo, eh? Sí. La 100. La 100. I la 100. Sí, i la... des del meu compte Twitch. Hòstia puta. No m'estàs dient que marxaràs, no? No, o sigui, jo bueno, no he marxat mai. Ara que, però... ara que ja m'he pres la cafenitrina i ja no tinc tant de dolor toràcic, la sudoració ja ha baixat, bueno, al final però, tindríem més, que agafar no aquella frase idea, que tu dius. Jo no tinc ni idea de... Tot, un inici i un final. Ui. Què t'ha passat ja? Marzani, què estàs mirant? Que he vist. Quins vídeos turbios ja? No, veus? No, primera intervenció en el chat, en el meu chat. Qui? En el teu chat? Ve seu Toby. Hello, sorry for bothering you. I want to offer breastfruit publicity. Sí. És en Daniel. O sigui, bones sí, tothom sí, que esteu entrant al chat, disculpeu. Bona nit. Tots que esteu, els 95 espectadors que tenim ara mateix. Avui estan parlant de la mort del Toriyama i de la quasi el meu infart que m'ha donat quan el Zani diu que es farà un canal de Twitch. Avui dic que avui començaré el Twitch. Avui, atenció, l'enlada, avui amb Twitch, el meu primer Twitch serà amb parlant el directe dels Oscars tota la nit. Sí, home. Ah, bueno, doncs em sembla molt bé. Si és un canal... No, ara en sèrio, fora bromes. Abans m'han ensenyat espectadors. Això, tota aquesta comèdia que he fet, vale? No, tinc dos. Tens dos espectadors, però que estan aquí veient-te. Dos i que estan connectats amb tu. Som 98 espectadors, ara mateix. Estan 98 persones connectades, eh? Està molt bé. No, ara en sèrio. Recordeu que primer, si us subscriviu en el canal de Streamloots, teniu carta gratis i molts de premis. Aquí en el xat us ho deixo. Vale? Hi ha moltíssims premis que avui no ho hem anunciat ni ho hem dit, però hi ha molts premis. Anuncia, quins premis són? Va, digues. La làmpara de bola de drac, aquesta que tinc aquí. Mira, ui, tinc dos premis molt top. Dos ja estan allà de fa temps, que un és el Song Wan Bèstia, una figura així ben parida de grandista, d'aquesta del... I què s'ha de fer per aconseguir això? Entrant al xat, aquí en el SL que he posat en el... Perquè així també prendré jo amb el meu xat. Exacte, ja t'ensenyaré a fer-te un Streamloots. Ja ho he fet amb varia gent, no em ve d'aquí. Després de que m'hagis trencat el cor, jo t'ensenyaré a fer-te milionari. Clar que sí. Tinc dues coses que són molt top. Us les ensenyo. La primera.
La tinc. La primera. Aquesta làmpara amb en Goku i amb Vegeta. És una làmpara que quan l'encens... És que no tinc ara per endollar-la. Quan l'encens fa... Es pot... Té... La bombeta és de colors i es fica de diversos colors, això. Hi ha en Goku Ultra Instinto aquí i aquí hi ha en Vegeta amb el superpower aquest. I l'ha fet en Goku 3D Universe. El podeu seguir a les xarxes socials. Però l'altre premi pepino és això d'aquí, xavals. No us ho creureu. Una caixa precintada de cromos de Bola de Drac de l'any 91. Això no s'obre. Precintada. Sí, en tinc dos. No, però això no es podria... Si jo guanyo això, jo no ho obro. Està precintada, eh? El precinto, evidentment, té 25 anys i fluixeix una mica per aquí, però bueno. Jo sóc capaç d'obrir-ho per veure els cromos que hi ha, ja està, tio. M'he de balsar. Jo pes, bueno, no ho sé. Espera, que m'han activat el descompte m'han activat el descompte i tinc que ficar el 25% en off, perquè així la gent podrà comprar. Perdeu, ja podeu seguir, després d'aquest spam. Que si cal, jo t'ajudaré a fer el que faci falta amb el teu canal de Twitch, eh? No fos cas que em diguessis que sóc un despatxat després de dir-me... Ai, el dolor duràcic. Que marxaràs de la nit, friki. Mira, és la competència. Perdona, però el meu chat comença a patar-ho, eh? Però aquesta... M'acaba d'escriure un tal Jerry N, que ja sabeu qui és. Sí. Ui. Que m'està demanant que el convoqui. A guapis. I després diu, ja tens un seguidor més, Erosenin 87, que no sé qui. Que gran. Espera, que estic posant els preus bé, vale? Sí. Estic posant els preus bé, nois. I en breu... Altra, vale. Bueno. I són dos minuts. Bueno. Lo bo ha sigut que també... Una cosa que volia comentar és que dibuixants, mangakes, que en el seu moment feien Bola de Drac de petits, comprava les mangas. Dos molt famosos, com en Kishimoto i en Eiichiro Oda, han comentat que un dels dies més feliços de la seva vida va ser quan en Toriyama... Claro. Hi ha hagut un film, no sé qui l'ha fet, no sé si ha sigut el Bola de Drac, un film, que han posat, no sé qui ha sigut, ho he vist pel Twitter, tots els comentaris, els mangakes, sí, però un per un, hi havia un fotimer, no els he pogut llegir tots. De cada un parlant sobre... Està molt interessant aquest film. Molt interessant. Sí. I molts d'ells són de la nova generació i expliquen això, de que també han influenciat moltíssim. No. Abandonaran... Sí, estan dient pel xat que abandonaran en Magori per anar a veure el Marzani. No, això no. No, perquè... M'has trencat el cor, eh? Avui és el dia. Jo no faré entrevistes a actors de doblatge i aquestes coses. Et dic una cosa, si fas això en sèrio... Vull dir, el canal de Twitch he vist ara tornant a la realitat. Perdona, però el meu chat és només de... Sembla el grup de WhatsApp que tinc d'actors friquis, cabrons, està en el grup chat. No, però ara... Està el Quartero, està el Marcos de la Calle, està... És que això no és sèrio. Però què has fet? Estàs ara mateix aquí al Discord amb nosaltres i també estàs en el chat del teu canal de Twitch? Sí, estic al Twitch. Ah, vale. Ai, aprofitem que està el Quartero, que si surt One Piece, recorda que té cafè de pica. De One Piece. Pica, Quartero. Quartero has de fer de pica. Sí, pica. Pica. El Jerry està tot arreu, sí, és com l'Esperit Sant. Sí. Miquel, té Esperit Sant, sí. El Jerry és com l'Esperit Sant. Doncs si has de fer qualsevol cosa i vols, i ara en sèrio, i vols complementar-ho, depèn del que facis, tu parles ara en sèrio, dels teus tecnicismes de doblatge. No, però primerament tampoc no tinc temps. Però ara en sèrio, si algun dia arribés... Bola de Drac Super o One Piece... A la nit friki, això d'anar, home. No. Aquell dia, sí, que rebento el Twitch. El teu canal. Ah, evidentment. Evidentment. Jo et demanaré una exclusiva a la nit friki. Ja està. M'has trencat tot el que tenia planejat ja pel proper 2025 i 26 amb la nit friki, si fas això. Què m'estàs dient? Que el 2025 arribarà Super i One Piece? Jo això no ho he dit. Sí. Perdona, has dit... Perdona, se t'ha escapat. Has dit 2025. Tu saps coses. Jo no sé res. Tu saps coses. Jo no sé res. Tu saps coses. Té una carpeta allà. 2025-2026. Tu saps coses. No sé. Ja pots començar a allargar. Jo només sé que el 2024... Tens 100 persones en aquests moments. Jo només sé que el 2024 no hi ha res. S'acabarà el 2024 i no sabrem res de Super. Això sí que t'ho puc dir. Però... I One Piece? Ai, amigo, One Piece. Tampoc. Vale, s'acabaron los descomptos, los cofres.
De One Piece tampoc. I de One Piece he vist notícies que deien... El meu xat, saps el que acaben d'escriure? Què acaben d'escriure? Que a més una amiga teva, bueno, una amiga nostra, qui? És aquí, en el meu xat, és aquí on es traiciona el Magori? Això és la Sandra? No, però és una noia també que coneixes molt. Ui! Ara no sé, que estigui en el xat i que hagi vist això. És aquí on es traiciona el Magori. L'Estel Tort no haurà entrat l'Estel Tort, no? La Goku Laura? La Goku Laura. No. La Neus. És la Neus. La Neus. Hòstia, la Neus. Cria, hòstia, i te sacaran los ojos, que diuen. Cria cuervos i te sacaran los ojos. Hòstia. Jo que sempre dono like en els teus TikToks d'aquests que fas de libros narrados. En la història d'avui, Walter irà caminando per la calle i s'encontrarà un búho muerto. Les quants llibres m'he llegit ja? Sí. Des de principis d'any? Bueno, a veure, també hi ha mangas. Bueno, només llibres, perquè clar, mangas es llegeixen bastant ràpid. No, no si em foto el comptar, els mangas que llegeixo... Per això, mangas no. Dic de llibres, llibres gruixudets. D'aquests rotllo Carlos sí. Ruiz Zafón o d'aquests que fa Casillas sí, de Sandra? Carlos Ruiz Zafón. Sí, llibres i, bueno, de gruixuts, de 300 pàgines, com sí, a mínim, sí. O... Sí. 14. Quants? 14. Tia. Yeah. Molt pocs, eh? Puta, molt pocs. Molt pocs. Per ser tu, molt pocs. S'està marejant el Magori. Jo sí. Jo m'estic marejant una mica. S'està marejant per... Bueno, això va al lavabo. Jo vaig al lavabo i porto el jueves, no? I tu t'emportes els llibres. Oh, mira, jo no. Altres porten altres coses. El Jerry porta altres coses al lavabo. Sí, el TikTok. No, però en sèrio. Hòstia, el meu xat. Antoni Yama, benvingut. Tots els que esteu aquí al xat, eh? Estan barallant el Partero i el Jerry, eh? Per què? Que diu el Jerry que la veu del Picas és massa prima perquè el Partero la faci. El Partero diu que perfecta per ell. El Jerry diu, el Picas té una veu superaguda. Sí? Doncs per mi, apunteu. Qui et no, no, no. Partero, jo estic a tope amb tu. Estan dient per aquí, el pobre Magori està pàl·lid. Home, amb el susto que m'han donat avui. Ja deia jo, dic, Marc, no m'has fet encara la gravació del capítol 131 de Dragon Ball Super en català. No me l'has fet. No, és que vaig molt enfeinat. I ara m'estàs dient que ja t'has fet un canal de Twitch i que m'abandonaràs. Vull dir... Sí, perquè deixo... Una altra notícia. Deixo la direcció de doblatge, que estic fins als collons, i em faig Twitch. Ja passo. D'això sí que m'ho crec. Això últim que has dit sí que m'ho crec. Deixo la direcció de doblatge, que ja ho saben també molta gent d'aprovació que... Jo esperava que diguessis... Me'n vaig a Barrisès una altra vegada. No, mira... S'està guardant per Super. En Marc s'està guardant per Super. Però és que... No, ara en sèrio. Aquesta setmana hi ha moments que... Ara en sèrio, eh? El manga està agafant... El manga de Super està agafant una línia completament diferent a lo que era l'anime. Vull dir, això no sé si amb les pel·lícules o si fan alguna segona part de la sèrie de Super ho arreglaran o no. Però, hòstia... que arribin ja aquests 131 episodis, perquè el 2024 oblideu-vos-en, ja vam dir l'altre dia. A més, vam estar amb el Super 3 l'altre dia, amb els actors, la Beba Pagès, la Puga, el Ramon Peris, i vam dir que vam anar a dinar després. Ens vam desentaular, tio, amb els actors a les 7:30 de la tarda. Buah, tio, que riure. Ens vam desentaular a les 7:30 de la tarda. Li dic a la Victòria, que no tens casa. Que guapa que és la Victòria. I em diu, estic molt a gust, dic... No tens casa, pobreta, estava allà. I parlàvem d'això amb el Ramon Peris, que hi ha una partida pressupostària i no som el target nosaltres. Volen canalla. I volen tiktokers aquests que... Hi-hi, ha-ha, i merdes aquestes. Tot evoluciona. Sí, està bé. O sigui, jo crec que està bé. El que passa és que es pot complementar i ja està. Jo només us puc dir que l'Ada Colau l'altre dia li va donar me gusta en el... tuit en el TikTok que vaig posar de la Ruïnosa. No parlem de gent d'allò, que ja saps qui ahir es va fer amic o es va al meu Insta, eh? Qui et va fer follow? Digue-ho, qui et va fer follow? Digue-ho, digue-ho. Digue. Igual, un personatge important. Personatge important. Que viu a Waterloo. Que el Puigdemont... Potser és un fan de Bola de Drac i no ho sabem. Un Carles Puigdemont? Clar. Bueno, jo crec que més postureo, no? No ho sé, jo pel no fet vaig... del català, bueno, per aquest tema... Perquè... A veure, Bola, encara que no vulguis, la generació de Bola de Drac ha sorgit ara. Sí. Vull dir que és un postureo perquè s'ha fet molt viral la gent gran, que la gent que ara està a mitjans de comunicació, comenten que es veien Bola de Drac de petit. I jo crec que això fa molt, i és postureo. Dir, jo de petit veia Bola de Drac i...
encara que fos veritat o fos veritat, però vull dir, està com molt de moda dir, veia bola de drac de petit i vaig aprendre català amb bola de drac. Mira, perdoneu, eh? Yeah. És que aquí estan preguntant, s'ha doblat bola de drac super en català? Ah, no, Super Hero. Sí, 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 Super Hero. Sí, sí. Es va doblar, es va fer una estrena l'any passat. El 2022 es va fer l'estrena als cinemes i tant, estan, ja estan DVD i en Blu-ray, Dragon Ball Super Hero. El que no està doblat, no us espanteu, que abans hem dit la broma del capítol 131, no està doblat en català, Bola de Drac Super, ni s'espera doblar. El que sí que és cert que jo, aquí mi santo pepino, vaig dir, agafo el tros de la batalla final del Jiren i la doblem en català, però jo no la doblaré, el Dac tampoc, qui la doblarà? Aquest senyor d'aquí. Vull dir, em faltes tu i em falta el Domènec Farell. Ho tinc tot ja. La música també? La música, de moment, ja la japonesa. No, no, vam dir que intentaríem treballar-ho, però les coses costen molts diners. De moment, em faltes tu i el Farell. Bé, bueno, ja... Tranquil. Les coses allò, importants i bones... Sí. Hosti, és que saps el que passa? He vist el clip i només crida. Ja, és que és la gràcia. I t'he ficat... Sí, és la gràcia, però és que els veïns diuen que estic boig. Però després no l'estudi. Em foto cridar. Mira, un dia que estigui l'Albert... L'estudi no puc fer-ho. Un dia que estigui l'Albert. Un dia que estigui l'Albert. Han canviat molt les coses. No, allò, han canviat molt les coses. Ja pues fes... Si ja no podem ni... Entrem i ens tenen tots tancats en allà. Pues fes com el... I no podem sortir. Ja, però segur que tu vas allà, ets l'amo de l'estudi i dius, escolta, em queda fer això per al Magori de la nit friki. Segur que t'ho deixen fer. Mira el Lorenz, que va anar a Take Maker i li van fer. Però Lorenz Time Maker és com casa seva. Clar, per això. Tu a casa on estàs i tu ets el Marzani. Però si tu vius allà, tio. Hem escollit, hem escollit el Lorenz, eh? Per fer de Jiren. Què? Per fer de Jiren. Era Polete o ell? Era Polete o el Santi Lorenz? Pues, és que el Di Blasi, havien dit Di Blasi, però el Di Blasi quedava massa galant. No podia ser... Ara què? Llavors, quan vingui al súper, l'ha de fer el Santi? No, té per què fer-ho Santi. Volgut, no? No, jo he ficat el Santi de la meva versió. I també he ficat el Quim Sota com a 17. És una sugerència. És una sugerència. No, però Quim Sota m'ho ha fet com a favor, perquè estic fent la versió dels 90. Vull fer dues versions, a veure si me'ls puc fer. De moment tinc dels 90. Jo faig només una, no? Tu fas... Sí, clar, perquè... Dos versions... Sí, clar. Home, tenim dos... Tenim dos songwans i tenim dos a 17. O he de fer una amb una versió del 90 i la de l'ara amb la veu carajillera. Hòstia, Marc, imagines? A veure, una cosa, Marc. Què vols? Que si, a veure, què vols? Ser tu o el... Ia! Del Gavirat? Claro, no? Tu te'n rius, Marc, però ara en sèrio. Dius que només crida. Només crida. Però tu veus allò? Només crida. Però és que aquells crits teus i del Farell, junts amb els del Santi, poden quedar... Pobre Farell. Pezones de oro, eh? Pezones ahí volando. Quan li fot allà, que li fot la catapulta de 10 setmanes d'Èric, saps? Que fa allò, el tira amunt. I el crit final quan ve empantant-lo. Per favor, home, per favor. T'està fent manta, ja eh? Ho saps que t'ho faré. Jo t'estic, home, clar que m'ho faràs, oi tant. Pelea de sables, però... He de fer un àudio... He de fer un àudio, em vas enviar un àudio. Sí, m'ha arribat ahir. Hòstia, està la cosa super fluixa amb el tema dels àudios. Haig de fer més publicitat. Ara tornarà, home. El doblatge. El doblatge. Mira, aquí diuen Dep, aquí la Toriyama. Sí, Laura. Goku, Laura. Per cert, ja has vist Campus 12? Ara que tinc aquí... No he vist res. Campus 12. I tinc una amiga meva que... La millor sèrie que s'està fent en el 3XL o en el 3CAT i tot. Com es digui. Saps que som sem espectadors? Campus 12. Saps que fa rato que som sem espectadors en el directe, ara? Sí, doncs ja estic fent publicitat. Campus 12. Surt el David García Llop, la Laia Vidal, el Quartero, el Jerry, fent el meu fill. L'emputrador. Fent el meu fill. L'emputrador. Jerry és l'emputrador de la sèrie. La Sara Gómez, la Cristina Ramírez, també surt. Sona. També sona. Surt el Marcos de la Calle fent un gran paper. També. Hòstia, és que surt... Irene Mires. Protagonista. Irene Mires. El Luis Torrelles. Protagonista. El Luisito. Qui més surt en aquesta gran sèrie? El Lluís Nicolau. El nostre meu col·lega, el nostre amic Lluís Nicolau. Per favor. Que no té cap xarxa ni res. No. Qui més surt? Bueno, surt molta gent. El Sergio Olmo. Sergio Olmo. I no surt la Irene Mires, perquè no has dit el nom. La Marta Rodríguez també surt. Déu-n'hi-do. Surt molta gent. La Sara Gómez.
La Sara Gómez ha sortit tres cops ja. Tres cops a on? L'has dit tres cops. Tres cops l'he dit? I la Mires no l'has dita. Vol dir que no surt? La Irene Mires, oi tant. Però és que està la Irene Mires, que està molt ocupada, no em vas dir? Està fent un disc, em sembla, no? Ha tret un single nou. Sí, sí, sí. Sí. Mira, acabant-te, la Junenki Music. Bona nit. La Junenki. La Irene Mires, que fa un personatge molt curiós, eh? És una noia... Una noia, un personatge protagonista de la sèrie, que és una noia molt guapa, que vam investigar i no trobàvem res d'ella després de la sèrie. Perquè ja no és ella. Ah, és ell. És ella. És ella, o ell. És un tio, però un tio mazazo increïble. Una pregunta que tinc. Venus, Campus 12, de què va? Perquè no dius més que Campus... Campus 12 és una barreja de Stranger Things i High School Musical. Aquí lo dejo. Stranger Things? Stranger Things i High School Musical. Aquesta High School no l'he vist mai. No puc dir ni bé ni malament. Bailando. És una família, i Romeo i Julieta, és una família més aviat humil que té un gimnàs, un gimnàs on fan boxa. Jo sóc l'amo del gimnàs i a la vegada el pare dels meus fills que tinc, perquè sóc vidu. I tinc... i la Irene Aguirre. La Irene Guerrés, clar. Perquè jo tinc, teòricament, de fills, tinc la meva filla, és la Irene, l'empotrador, el Jerry i el David García. Val? Aquests són els meus fills. Llavors, a una altra família rica, que té pasta, és com si fos, a veure, un barri més o menys humil de Barcelona i al costat que Sant Gervasi, no? És a dir... Pedralbes. Sí, doncs aquests tenen un teatre, val? Tenen una casa amb un teatre i fan música, val? Llavors, uns fan boxeig i els altres canten. Què passa? També la dona d'aquesta família, sí, la dona dels rics, és vídua. Collons. Val? I té... dos fills. I fan un. El torneig de les arts marcials musicals. Clar, i a la vegada entre les famílies no es poden veure per una cosa que va passar. Que no ho explico perquè és un spoiler molt bèstia. Home, ja... I que els fills no ho saben. I que els fills no ho saben. O sigui, no saben. S'explica, eh? Però en el principi de la sèrie no se sap. Però a la vegada el gran, que és el que fa el David, el Lluís Torrelles, i la nena... que la fa la Laia Vidal, tenen una tensió sexual tant com enamorats. Bé, bueno, que ja se gusten, vaja. No és química, que és química. O sigui, aleshores, però clar, és com si fos un Romeo i Julieta. Sí. Això són quins 6-6 capítols, no?, com One Piece. 157, sí. Hòstia. Però què passa? Passa una cosa molt bèstia d'universos paral·lels al principi de la sèrie, però molt bèstia d'universos paral·lels, atenció al que estic dient, que és i a partir d'aquí... Els nois que fan boxeig, estan obligats o volen entrar en el teatre a fer musicals perquè dintre del teatre hi ha unes catatumbes on passen coses. I llavors es posen a cantar. Llavors, per això és una barreja de Stranger Things, perquè hi ha universos paral·lels i coses rares, i... High School. I ja et diré que la tercera temporada fins i tot hi ha pistoles làser i tot, ja. Hòstia. És Fringe, és Fringe 2.0. El torneig de les arts musicals marcials, ja. Arts marcials musicals, m'encanta. Però escolta'm, aquí m'estan xivant pel xat de que tu cantes l'opening també. Ai! Aleshores també és una mica barreja de Slam Dunk, això? No la canto jo, l'opening. No? Et diré més. O la deus cantar a sala. Aquesta sèrie m'ha estat mig any fent-la, més de mig any fent-la. Sí, més, tot l'estiu. Sí, bueno, m'ha estat molt de temps i... I era, bueno, ha sigut una història molt bèstia, ja ho saben. Cada dijous, farra, fins les tantes de la nit... Hasta jo les he vivido estas farras, i tant. I la Geis, que està al xat, per cert, la Geis. Hòstia. La Geis. Està al xat, sí, ha entrat fa un moment. Hola, Geis. Ens estan dient que tu cantes la cançó, vol dir que la deus cantar a sala off the record. Jo us explico. TV3, al principi, volia que totes les cançons fossin doblades, cantades. Ai. Per això vaig agafar gent també que sabés cantar, per si cas. Val? Així els protagonistes saben cantar, els actors, de doblatge, i per si un cas vaig agafar-ho. Però al final, gràcies a no sé qui, a TV3 va dir que no es doblaven les cançons i es deixaven en original. Que és en anglès.
tot i que la sèrie és belga. I el teu actor cantava. El meu actor és... Perdona, un incís. Una informació que la teva amiga Coco Laura diu que avui porta els mitjons al Goku. Bueno, mira, millors mitjons. Ho sapiguessis, ja està. I, els mitjons del Goku. Sí. Marc, tu portes algú del Goku avui? No. Podria mentir i dir els calçotets, però no. Jo sí que els portava fa una estona, els del Zoro. Els del Zoro. No vull saber on està la cara. A la cuixa. Jo no m'hi porto el Psyduck. A la cuixa. Està la cuixa a la cara. Ah, bueno, la cuixa. Sí, i la cicatriu queda al mig. De la cuixa? La cicatriu queda al mig del calçotet. Hòstia puta. No, en sèrio. Ha estat molt bé aquest espai publicitari que t'has fet del Campus 12. Marc Zani, director, cantant d'openings, tot i que no sortirà al ara final. Ara no... Digues, Dac. És que ara m'estic imaginant. Imagina't els calçotets de l'Usop on va el nas. Hòstia. Hòstia. No, no, el nas no, és el de l'Usop. En aquí pregunten, diu, bueno, Hidefiel, no sé dir els noms en anglès, disculpeu-me, Hidefiel. Diu, arribo tard, però no sé si han dit, algú ha conegut a l'Akira Toriyama en persona per algun tema de treball? I és una cosa que li he preguntat a la Sandra abans. El Marc Bernabé i aquesta gent hauran tingut aproximació a aquest senyor, l'Akira Toriyama? No. No, que jo sàpiga, els únics que han aconseguit alguna cosa del Toriyama van ser un club de fans de Catalunya a l'any 92, 93. Uf. No em diguis quin era el club de fans de Akira Toriyama. Toriyama els hi va enviar un original. Tenen un original aquí a Catalunya. En sèrio? De Goku. Sí, sí. Mira, aquí en el xat estan dient el mateix que he dit jo abans, que a l'Akira Toriyama no coneixien ni a casa seva. És que és un misteri, aquest senyor. Un misteri. És un sentiment encontrado. Jo vaig plorar quan va morir el Jordi Vila i és que em va saber molt més greu. Que... Però és normal. Clar, també és normal. Vas conèixer el Jordi Vila. Clar, i el coneixíem. El Toriyama... El Toriyama aquest, vull dir, jo és que, a veure, jo el coneixia com qualsevol fan. Clar, és a dir, no... Així com, per exemple, no sé, podria ser, mira, la veu del Doraemon, la senyora que fa el Doraemon, que l'Eduard Ixar la va conèixer, no? Bueno, doncs pots dir, mira, he conegut que va... Però és que en aquest cas... I va venir ella a Barcelona. Tot el que és bola de drac, clar, és a dir... Mira, jo el personatge més famós que he conegut, japonès, ai, de manga... Ah, japonès, no. És el Hiro Mashima, l'autor de Fairy Tail. Ah. Però és que jo pensava... Pensar que em diries pensava... aquell animador del Broly. També, també. És veritat. És veritat, jo vaig fer una entrevista a aquest tio, és veritat. I tinc un original. Hola, que bo. A mi em van dir... Diu, no els vas veure a l'Akira quan va venir aquí al segon manga de l'any 90? I després em vaig enterar per l'Oriol Estrada que el senyor Akira no havia vingut... Toriyama no havia vingut mai a Barcelona en el segon manga. Mai. Perdona, hi ha una llegenda urbana muntada per aquí. Això m'ho van dir. La persona que m'ho va dir estava convençuda que havia vingut aquí als anys 90. El més pròxim a Toriyama de dibuixants que va vindre a l'any 93... Va ser Sitges. I jo, no, al Còmic Barcelona. Ara fliparàs, eh? M'havia vist en mangaka junts i va ser a l'any 93 que nosaltres ni teníem ni puta idea de res, ni ho sabíem. Enrico Sancho i en Koji Nada, l'autor de Dragon Quest Fly, que jo encara m'estic fotent hòsties, van venir a Barcelona, convidats, en Yuzo Takada de 3x3 Ojos, en Katsuhiro Tomo i el com es diu aquest? Un molt mític que es va morir fa poc també. Bueno, poc no. El del dibujante, no el dibujante, com es deia? Ui, vaig perdut amb els homes japonesos. És un dibuixant molt europeu. Ah, el de Gourmet. Ui, ni idea. Tu et sonarà. Sí, el tinc al menjador. Sí, aquest, sí. Aquest, em sonarà el nom. Sí, el del Gourmet, sí, sí. Aquí sí. Diu, crec sí, que van treure... Aquest. Aquí diuen, perdona, Dac, diu, crec que Toriyama va treure el cap per la Comic-Con als Estats Units i segurament va aprofitar el viatge per tancar l'acord amb Dragon Ball Evolution. Ah, jo, a mi, segons ahir, Alemanya havia anat, sí, i va dir que no tornaria perquè els senyors alemanys els hi suen molt la mà i va dir que s'ho va passar molt malament donant les mans a les persones. És que jo crec que aquest senyor... És el que va dir ahir, va comentar-ho a RAC1, a l'Oriol Estrada. Giro Taniguchi. I em sembla que no sé si algun lloc... Giro Taniguchi, era Taniguchi. La gent s'ha dit ara pel xat.
Sí, sí, sí. Jo és que crec que aquest senyor tindria algo més. En plan, seria algo raro, en plan agorafòbia. No, no volia. No volia fama. Ell dibuixava i ja està. I no, suposo que no es pensava que tingués tanta repercussió a la seva hora. I ja està, no hi ha més. Bueno. Jo crec que, per exemple, en Toyotaro sí que ha fet ruta. En Toyotaro? Toyotaro sí, anat, home. Ha anat a Itàlia, a França, a Alemanya, no, sí, a Alemanya també em sembla que ha anat. A Itàlia no, a Alemanya i a França. I perdona, Dac, però la cara que està fent el Zani, està llegint alguna cosa o està veient alguna cosa que està, sí, sí, està aguantant-se el riure? Què ha passat ja? No, és que té aquí uns balls de saules entre el Jerry i el Quartero. Ah, vale. Hòstia. Res. Coses de la professió, que està molt malament. Les noves generacions del doblatge degeneren molt. Coses de la fusió. Ah, doncs mira, sí, sí, el dia que facis el teu primer directe, recorda avisar-me que jo faré un directe després. No, l'estic fent ja, el meu primer directe, però bé. Ah, que estàs en directe ja en el teu xat? Estàs en directe? Sí, porto... He arribat a 16 persones, eh? Però m'estàs vacil·lant? Com es diu el canal? 16 persones, i entre elles, la Geis. Com es diu el canal? Ah, no, la Geis no, m'he equivocat. No, com es diu el canal? No. Qui, com es diu el canal? Doncs pues Marzani. Tal qual, tot M junt. M Zani, tot junt. Podries haver fotut M Zani, amic meu. Hòstia, no, està en directe, amic és veritat. Però... Que cabron. M Zani, amic meu. Però no. M Zani, amic meu. M Zani, amic meu. Que bro, tio. Has perdut una oportunitat d'or. El puc canviar. Hòstia, és veritat, tens tota la colla aquí. Mira, et faig un follow, va. Follow. Ale, no tens alerta ni res posat? No sé què fer, no sé com funciona tot això. De Vampisqui, de Mataró, mira, oli! Per cert, l'altre dia no ens has preguntat què tal va anar, em vas donar molta sort, que vas dir molta sort pel dia del Super 3, no ens has preguntat què tal va anar, eh? Sí que sí. Sí, m'ho vas preguntar? Doncs va anar molt bé, que ho sàpigues. Vaig anar al grup de que havia... De, sí, de... és veritat. Va anar sí, superbé, sí, tio. Va anar superbé, home, Masumi ens va ajudar moltíssim. Sí, que m'ho vas dir, que el Masumi us havia ajudat molt. Pot ser que jo t'ho hagués dit i tu no m'haguessis contestat? Això també podria ser. Potser sí, podria ser. Que t'hagi dit, ei, que m'has dit que molta sort aquest matí, tal, t'escric ara que arribo a casa, t'envies un àudio així, pot ser que tu no em contestessis, no? Pot ser. No me'n recordo. Però que jo ho sé, sí. Ah, no me'n recordo si et vaig contestar. No me'n recordo. Sol passar. A veure, que jo tot aquest món del 3XL jo no vaig viure, l'estava treballant, vull dir, no... Aquí pregunten. No, a mi el Tomàtic i tot això, no, jo no era del... Hòstia, ens va explicar el Tomàtic que ell era l'encarregat de rebre els missatges amb les cintes de caset del contestador automàtic, com era d'antanyo, d'aquelles petitones. I tenia que escoltar-los a tots per tornar-la a ficar i anar al cinta nova i anar gravant els missatges. I diu, rebíem missatges de pares o gent adulta que deia, hòstia, la ruïnosa, que bona que està, aquesta me la fotria. Hòstia, la Nets, quins pantalons que porta, que no sé què. En sèrio? Els pares? Ho va dir el Ferran Albiol, la veu d'Automàtic, i ho va confessar allà en públic. T'ho juro. Jo sempre he dit que també hi hauria algun nen que era més crescudet i també ho diria. Ens enganyem. Vale, tots. La pagès. La Víctor. Sí. A veure... No. Jo estava enamoradíssim de la pagès. Enamorat. Saps que però tu creus que has de dir això avui? Que tens a tota la teva jauria en el xat. I has de dir això. Al contrari, no estic dient res dolent. No. Home, la Noti. Tant la Noti com la Nets i la Ruïnosa eren guapíssimes. I són guapíssimes. Ah, ja està. Bueno, són... Jo segueixo enamoradíssim. Però, clar, vull dir, a veure, tot... No ens enganyem. Tot el temps passa per tothom. Aquí hi havia un punt que aquestes coses, doncs... Mira la Xuxa. Oi, no parlem de la Xuxa. És com dir, mira l'Eti de Sabater. No. A veure, la Xuxa ve en els nens i els pares, no? Pues ja està. La Xuxa, en sèrio, la Xuxa? Al seu moment, sí, no. Al seu moment, sí. No, escolta, tio, i aquí tenim una deessa. A Espanya, com si diguéssim, les Espanyes, tenim una deessa. La Leti. Ojo, la Leti, als seus inicis... A Televisió Espanyola, ja estic parlant. Aquells llargs. Sí, no amb la Rosiel Dabó. Em sembla que el Rosiel Dabó feia alguna cosa amb ella, eh? No, estic parlant d'un programa que es deia No te lo pierdas, no. Ella feia alguna cosa a Televisió Espanyola de Barcelona, Sant Cugat, em sembla. Sí, sí. No, però jo... Aquest era castellà, No te lo pierdas, no? Sí. Que va ser l'inici de les Dides Sabater. Era castellà. Un programa de cap de setmana. Que no sortia un lloro. Sortia un lloro
que em sembla que era el Javier Viñas, un actor. Això, no és més, això és més endavant, això és més endavant. No, no. Estic parlant dels inicis... La Roser, la... No sortia, si sortia la Roser al de bo i tot, eh? Es van fer amigues. Això ja m'ho va explicar la Roser al de bo, jo diria. Que es van fer amigues. I, bueno, van fer amigues, bueno, que clar, estaven treballant juntes. No, aquella... jo estic parlant de... Con mucha marcha, no? D'aquella època. Mucha marcha. Bueno, estava a Televisió Espanyola any 90... No, és que era una... Era com una presentadora més, no era... Encara no havia patat. Jo va, la Letícia va patar Telecinco a l'any 92-93. Però abans, estic dient 89. La Leti va aparèixer al 89 i estava bé, sense operar ni hòsties. Jo he de dir que ens hem desviat moltíssim del tema, eh? Parlant de Letícia Sabater, que només puc dir això, eh? Sí, a Marzani, culpable. En aquí comentaven que si hem vist fotos del Toriyama últimament, del 2017, aquella que va amb el traje del Son Gohan, de color verd, que tothom deia, mira, porta el traje del Son Gohan de Super. No hi ha més imatges. Però que el xandall és negre, tio. Que el xandall és negre, que no és... Un momentet. Perdoneu, espectadors, però tot torno a preguntar. Abans també t'ho he dit, què vols dir? Que el traje és negre. És verd, amb línies blanques aquí. El xandall que porta en Toriyama és negre. Surtin les imatges a color i el xandall al final és negre, no és verd. Però perquè el van pintar de color verd en el seu dia en Photoshop? No, perquè aquella foto era blanc i negre. Vau donar per suposat que era de color verd. No, verd, Dac, és que la foto és en color i és verd. No, és negre. Dac? Magori, és negre el xandall. Mira. Em faràs buscar el xandall? No, te l'ensenyaré jo ara des del mòbil. Te l'ensenyaré per aquí, que tothom ho vegi. Perquè jo no m'estic tornant boig i jo crec que, Dac, que ara, en sèrio, hauries d'anar a l'oculista perquè estàs començant a tenir problemes al turisme, tio. Hola! Senyors del xat, sisplau, busquem la foto del Toriyama actual amb el xandall negre. Perquè això ho hem amat ara mateix. No, tio, és que estic flipant. Tu creus que m'ha de dir que és negre, això? La foto era en blanc i negre, però... Que no, que el teu cap pensa que és verd. Mira, Dac, no me tomes el pelo, tío. Mira, ara, bueno, espera, que ho busco, cony, no ho trobaré. Aquí la Toriyama... Aquí... Toriyama... Chan del Son Gohan. Perquè és el mateix Chan que porta el Son Gohan, tio, flipes. La foto és en blanc i negre, i després hi ha una que és amb color... Bueno, quan la trobi, no? Mira, aquesta és la... No, aquesta és la que dius tu. Que sempre ha sortit en blanc i negre. Vale? És aquesta. Exacte. Vale? Vale, ara te la buscaré a color, que segur que surt. En sèrio? Perquè la va sortir recentment a color... Mira! Collons! Hòstia puta, l'he trobat. No, espera. No pot ser que l'hagis trobat. Mira, només t'ensenyo una part, eh? Mira el xandall. En sèrio? Collons, t'estic dient. Qui té problemes de vista ara? No, sí, jo vaig veure el verd, això. Mira, la foto recent que estava content. Ha sortit recentment, t'ho estic dient. Hòstia, i com que ho vaig veure el verd, jo, tio? Perquè el teu subconscient pensava que era... No, pues, subconscient, el subconscient, no, tu com I tant que sí. No, subconscient, sí, que era verd, sí, home. Sí, i tant. Pensava que el xandall era del Son Gohan i se l'havia fotut perquè era verd. I ja està, i tot Déu, doncs verd, eh? Aquella foto va sortir blanc i negre, tio. Hòstia. Bueno, pues nada, pues sí, no, si la foto es... Has visto después que si la abuela fuma, es que tela. No, la abuela fuma, yo lo vi verde, tío. En algún sitio, bueno, seria un muntatge que no. Va fer algú, eh? No, Magori, seria un muntatge que va fer algú, era verd. És normal, perquè jo també pensava que era verd. Perquè jo el vaig veure verd, que mi subconsciente funciona bien, que jo el vaig veure verd. Que t'estic dient que hauria fer un muntatge d'algú i va fer-lo verd. Segur. Perquè et vas treure les orelles i les ulleres i sortien amb els ulls aquells de novita. Amb els ulls del llavi. I ja està. Bueno, i vas dir de color verd. Discussió matrimonial, sí, total. No existeix la foto triada amb el xandall. Ah, vale, doncs no existeix. En Fran Moto diu que no. El xandall verd, que no existeix. Que vull... Doncs jo sóc un llobert i ho he vist malament. Ja està. No, és normal. Perquè vas veure el Son Gohan i vas associar. No m'estàs entenent. Jo crec que jo vaig veure un muntatge, perquè jo he vist el Toriyama amb el xandall verd. Però ja està, és igual, deixem-ho aquí perquè no m'entendràs, perquè no m'escoltes. El dibuix fet amb pell. Eso puede ser. Con pell bien hecho, eso puede ser.
Però bueno, escolta, portem una hora i vint. Són les 10 del vespre, quasi. Us sembla si anem tancant el directe ja? I m'estan fent el meu chat, ja estan preguntant-me sobre llibres per llegir i sobre què opino del Barça. Atenció, veus com és diferent el teu tema sí, del meu? Sí, sí, al final sí, va. Et dono aquí et parlen del futbol, m'estan parlant del futbol. Però m'has fet una ferida al cor, I de llibres. M'has fet una ferida al cor abans, I vosaltres, mentre vosaltres esteu parlant de xandals i de xandalls i de negres i verds, que, sincerament, no sé qui li importa, si és negre o verd. Sí, perquè el Dac no escolta, no escolta, i ell no veu la possibilitat de que jo hagi vist aquesta foto. Ell diu que no i no. I el seu univers és que no. I tu tampoc m'estava dient que era mentida. Tu demà, per cert, que era mentida. El meu univers és mentida, sí, sí. Ja està. Vale. Escolta, Marzani, has vist el meu missatge al xat? En parlem, vale? No l'has vist. Bueno. És una promo. Ah, sí. M'has de dir de quin... Sí, del 80%, del 70%, 65%... Bueno, no ho sé. O ets de llet, o ets d'aquests de... És de llet, soc de molta de llet. Els que són... No els que són sants, sinó els que realment destrossen el cos, no? Que són els bons. Sí, aquests, sí, aquests. Sí, sí, sí. Sí, sí. Home, ara un croissant amb Nutella també entraria no, bé. No, jo no. No, jo no, sí, tampoc. Tot, no, sempre, no, jo superia ara. Miren, aquí estan comentant que què? Que el que han preguntat abans, pregunten gent que ha entrat ara, què passarà ara? Ara, en sèrio, jo acabaria així amb aquesta pregunta. Què passarà ara amb Bola de Drac sense la Kira Toriyama? No passarà res. Quedarà res de res. Tot igual. No es doblarà. Business is business. No es doblarà Super per culpa d'això. En català. No passarà res, és a dir, bueno, potser ara sortiran, jo què sé, coses que ell tenia guardades en un calaix i faran llibres o mangas de coses que tenia, segur, com a l'Ibáñez i com tot, segur que tenia coses allà guardades i que sortiran llibres i coses especials, estic convençut, i bueno. Negoci és negoci. Jo està. Crec que a Japó sí, aquí a Espanya a Ibáñez no. Bueno, bueno, no sé, dit a Ibáñez perquè és el primer que se m'ha ocorregut. Sí, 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 però és, a veure, com també vas mirar, ara ha sortit un llibre del Gabriel García Márquez. Sí. I, que no sé si ho saps, Dac, però és... Ai, Dac, Magori, però és un escriptor. Sí, sí, sí. Que va escriure La hojarasca o 100 anys de soledat, per exemple. No sé, eh? M'has deixat com el puto incul. Si dius que m'abandones, dius que et muntaràs que em faràs la competència, em dius incult dels llibres. Home, que jo tinc una llibreria gràcies a la meva dona, la Sandrori. Que ojo, eh? Ara he començat Reina Roja. La Reina Roja, sí, és que la Sandrori és molt del Jurado. Sí. Per cert, saps que me la van oferir per dirigir el doblatge? Ja, mira, això, perdoneu-me, aquí... Però vaig dir que no jo, eh? Home, és que jo també hagués dit que no. És que, perdoneu-me, però aquí estic d'acord amb el que va dir la Marta Angelat, l'altre dia la Vermella. Hi ha coses que poder doblar-les en català, aquests diners els podem invertir en fer produccions pròpies en català. Perquè sí. Reina Roja està en català doblada i jo l'he vist en castellà. Perquè jo prefereixo escoltar la veu de l'actor original que no pas el Buixaderes. Però en castellà... Està doblada, també, o no? No, doblada no. És que és castellana, Reina Roja. Està, ja ho sé, està rodada en però castellà. No sé si es doblava alguna cosa es doblava... o es doblaven els mateixos actors. No, no es doblava res. No, sí. Està tot d'allò. Si estàs... no, però... que parlen, si parlen en anglès, ho subtitulen. El que passa que molts actors no són catalans. Hi ha un que no, però és castellà. Bueno, no sé, això no. No, però vull dir que s'ha doblat amb actors... Amb lo guai que seria... Sí, sí, ho ha fet el Prota del Buixaderes. I la noia no sé qui és. Però jo crec que això... És absurd. És l'Antònia. La Toñi... Home, no sé qui fa la veu, però és una mica... No, els del xat, no ho veieu una mica absurd? Ara, en sèrio. Que es dobli això en català? No, jo no ho sé. I és Netflix, oi? Sí. No, què és? És Amazon. Amazon Prime. Escolta, però fer un doblatge castellanizado català, així hablando, sí, seria molt divertit. Seria burlesc, ja, eh? Ja. Vull dir que... Aquí, diu-li que escriu, sí, aquí estan comentant que Toriyama posava... Hosti, que m'estan convidant a un crep de xocolata i un dinar amb llagosta a Palamós, tu. Uf. A tu, i a mi què? A mi, m'estan a Palamós, la meva amiga de Palamós, un crep de xocolata i un bon dinar amb llagosta de Palamós, mare de Déu. Imagines, això, la bona llagosta, eh? Tu ja fa temps que li deus anar un dia a visitar-la, eh? Sí, sí. No dic el que et posen perquè no et deprimeixis, Magori. I què posen? On ha posat? S'ha acabat l'era de la nit friki, comença l'era Zani. Oh, que grande. M'ha encantat, això.
Això, això, mira, m'atreveixo a dir que ho ha dit la Geis. No. No? No, no, la Geis no. Vale, vale. No. No, ho ha dit la Geis, no. No ho dic perquè si no... Bueno, ho vaig veure jo, no passa res, ho puc anar a veure jo. Bueno, de fet, diu, m'ha deixat de funcionar el xat de la nit friki. Sí. L'era Zani ha començat. Ah, això, això, és la, això és la Neus. Que cabrona, és que l'altre dia que vaig trucar-la per anar a berenar i vaig anar a berenar amb ella, que em va acompanyar i tot, i ara m'ho paga d'aquesta manera. Neuis... Ja saps que Neus t'estima molt, sí. I això ho fa per xinxar-te. Per xinxar-me i tant, i escolta, tant. Escolta, ojo, eh? 21 que el canal Stream Marvel té 112 aquí i la nit friki 93, eh? Compte, sí, sí. Estic flipant, compte, estic, estic flipant. Compte, tio. Compte, eh? 93 pavos un diumenge a la tarda feia temps que no tenies, eh? Però això és que estàs tu, perquè el d'aquí ens fotem aquí xerrada les nostres merdes i a part de, i a part de que ens compren 4 cofres de Streambus, cosa que avui ni això... Ni això. Ni això avui, perquè estàs tu. Jo és que no sé com funcionen aquestes coses encara. No, això és invertir moltes hores. Això la gent que surtin dibuixets i aquestes coses... Tu podries sortejar Streambus, àudios teus personalitzats i a més també dibuixos d'aquests que fas. I llibres teus d'aquesta... Mira... Encara et donaré una idea. De tota aquesta col·lecció de còmics i llibres que tens aquí, els teus, els que són comprats que te'ls vulguis treure de sobre perquè no tens estanteries ja, els dediques i els fiques a Streamloots. Et volen. Tio, me'n regalaràs a mi, tio. Que sí, home. Estem parlant, estem parlant de que el Zani pugui deixar de dirigir sense perdre quartos. Sí. Però si no, no dirigirà One Piece, tio. No dirigirà One Piece. No? Que One Piece, ni que One Polles. One Piece, i això està mort, ja. Està mort, això. Això està mort. Ja, One Piece, home, per favor. Quartero pica. Hombre, mira, en Dalmon ha comprat una bola de drac. Vinga, Dalmon, vamos, ara que marxarem vinga, ja. Vinga, va, jo vull el regal aquest, bèstia, home. Hòstia. A veure, qui tingui. Qui li tingui, doncs pues mira, algú està a punt d'emportar-se l'Evangelion, perquè ja li falta un tiquet només, vull dir que... Hòstia. Sí, sí. Sí, sí, una figura d'Evangelion així articulada, ben parida, eh? La tinc allà per... Bueno, tinc la caixa allà preparada. Sí, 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 sí. Doncs això. Escolta, podríem fer el directe, dels Oscars. Ah, però en el teu canal? Hòstia! O fem en els, o podem fer... En els dos es pot fer, no? És amb un només. Però els Oscars quan són? Són avui? A les 12 de nit. Avui? Quina mandra, quina mandra, tio. A les 10, tio. Ja. A les 12 comença. A les 22. No, no estàs loco. Ja, clar, ja el... Quantes pel·lícules heu vist, d'Oscars, va? Oppenheimer? L'has vist i què et va semblar, va? Crítica, crítica cinematogràfica... Posa una música. En Magori, la crítica... Jo no seria... El món del cinema del Magori. No serveixo per crític de cinema perquè a mi aquella pel·lícula em va avorrir. Bueno, ja està, ja ho has dit. T'ha avorrit. Obre Jaume, Oppenheimer, Obre Jaume. Boníssim en català. Obre Jaume. Oppenheimer. Obreja. Molt llarga. Sí. Jo també estic amb vosaltres, eh? Més curteta hagués estat millor. Jo la vaig veure com si fos una sèrie, eh? Com estic veient a Napoleón. O com, per exemple, la de Scorsese, eh? La, dels, la de la Luna, los asesinos de la Luna. Ai, què tal? Es diu així, no? Aquesta, hòstia, són 3 hores, també, eh? És que per què ha de ser tan llargues? L'altre dia vaig veure Aquaman en 3... Ai, Flash en 3 parts. Ja, pues mira, jo estic veient Napoleón en 3 parts. Però Napoleón també. No m'inventi que veure... l'únic bo és el Zamora d'allà, perquè m'inventi que la pel·lícula, pobra. Estic veient en versió original, ja. Jo la que vull veure és la de robot, aquella de dibuixos que està feta aquí. Ah, sí. També aquesta. És cert. Diuen que està molt bé. Robot de dibuixos. Sí, sí, i està nominada a l'Oscar. Està nominada a l'Oscar, està feta aquí. Sí, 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 i diuen que està molt bé. Sí. Molt però guanyarà Spider-Man, guanyarà Spider-Man. Sí, guanyarà Spider-Man de carrer, clar. Quina? Després no sé quina quedava, la d'animació, la segona, vale, vale. Sí, sí. Després de l'animació no sé quina estava nominada, però segur que les he vistes quasi totes. Sí. Bueno. Dani, tens 26. Mira-ho quines són les nominacions, ho diran pel del xat. Tens 26 espectadors en el teu xat, cabron. Hòstia, Barbie no em va agradar gens, eh? Ah, va estar divertida. Jo la vull veure, jo la vull veure. No em va agradar gens. Està divertida. Em vaig... Sí, no em va agradar gens. Està divertida. I aquesta sèrie de Sandland, la de Disney, què? No l'he vista. No l'has vist, però el manga tampoc l'has llegit, el manga, de Sandland? L'has llegit el Sandland, tio? Jo? D'aquí de Toriyama no has llegit res, en sèrio, ara. A les històries curtes?
Sí. El Hako. El Hako. Ja està. Està divertida la història del Hako. Sí, allà surt divertida. La germana de la Bulma, la germana gran. Sí. Està guai. Bé, està bé. Ja t'estàs comprant el Kou... o sigui, ja t'estàs comprant el Sanlan, tio. El Nekomagin. El Sanlan i el Kajika. Quants volums són? Un. Són un sol volum. Són és un volum, Unitomo, o com es diuen, unitomos. I per on ha sortit? Pel planeta? Sí, tot és planeta. Sí, ja fa temps. Hi ha quatre. Així de ben parits, el Kowa, el Kajika, el Sanlan i el Nekomagin. Bueno, llavors, si vols, està al Teatro Manga de Akira Toriyama. Sí, però el Teatro Manga ho has de buscar per Wallapop i estan tots rebentats. Jo el tinc, el vaig aconseguir també jo i està tot rebentat. Les històries curtes. I això està per Netflix o per... El Sandland, sí. La sèrie la faran per Disney. Ah, la faran. Estan doblant la Sarasa, allà en aquell estudi. Això que m'has dit que està doblant-la. De Sara, perdó. Sarasa, tio. De Sara doblaje, tio. Sarasa, hòstic. Mira, en Raül diu, Zani està marcant-se un Black Goku, el plan per erradicar en Magori. Epa, qui ha entrat? Qui ha entrat? Epa, qui ha entrat? Ens està cardant això. En Goku! Pensava que marxàveu, perdó, és que només volia entrar per saludar la gent del xat, que avui hi ha hagut molta gent. Sí. I per dir-li al meu amic Marzani que gràcies pel missatge d'aniversari. Pues espera't, no marxis, i aquest aquí, si vols, però que torno a posar bé la pantalla, saps? Perquè m'has fotut tot en l'aire ara. Hòstia, esteta! No marxis, sí, clar, però no marxis ara ja, perquè lo muevo i així ja lo dejo. L'has roto, Sandra. L'has roto. Mira, que cabrona, me l'ha roto, sí. Sandra, ha roto internet. Sí, sí. Clar, és que dic, com que ja és al final i ja estan dient que marxaran i tal, doncs entro a saludar a l'últim moment. Espera, que poso el Zani bé. Espera't, ara t'ensenyo Sandlan. Sí, exacte, Dac. Ensenya el Sandlan al Zani. Ensenya el Sandlan al Zani. Vale, ja estàs ben posat, Zani, altre cop. Doncs això em sap greu, eh? No, tranquil, home, faltaria més, no passa res. Només volia saludar el meu amic Marzani i agrair-li el seu missatge d'aniversari, perquè vull fardar, evidentment. El dia 5 va ser el meu aniversari i el Marzani, molt matiner, haig de dir, em va enviar un WhatsApp per felicitar-me l'aniversari. I qui més et va enviar un missatge d'aniversari? Més tard, però també te va enviar. Molta gent, però el dia següent, o dos dies, si el dia següent, el Di Blasi. Per WhatsApp, eh? Un àudio de WhatsApp del Di Blasi va rebre la Sandra, eh? Imagina't. Sí. Imagina't, eh? Com està el món. Ja, però jo he entrat a dir que gràcies al Marzani. Sandlan. Sandlan. Ara. Això és un jam, no? No, això és una jam, però aquí està la figura. El Linus aquest. No es veu bé. Baixa. Sí, baixa. El veig. Baixa. És aquest nen, no? Baixa. Què vols que baixi més? A veure, aquí... Sí, que ho veig. Baja más. Vols que baixi? Això està bé. I això és bo, és guapo, això. El Dac no entén el que vol dir baixar. Baja. Mira, això d'aquí és el manga. Ho veus? Ah, vale. Espera, vale. Que ho veurem abans i fem així. Pues, per honor de la Kira me'l compraré. Ai. Bueno, podràs comprar-te més, que ja és més guais. Diuen que la continuació de Sandlan és l'últim treball que ha fet... Però la continuació de Sandlan... Què vol dir? El manga? Els dissenys que ha fet. És això, Sandlan. Aquest és el personatge, el vermell aquest. Aquest d'aquí. Ah. Veus? Va amb aquest avi. No ho he vist mai, això, jo. Pues el pare no ho sé, Dani, segur? El pare d'aquest nen és, cap la... és en Dabra. No però és el... Venta, o ja no, estàs catalogat? No. El Dabra no és el... Missions, més Dac, que el pare. Se t'ha escuchado mal. Vale, el pare no és el que li envia missions. Ah, no és el pare, és el que li envia missions. Li diu pare, eh? Li diu papa. Ei, li diu pare, no me'n recordo, sí. No ho sé. Sí, i tant. Perdoneu-me, però tinc un lleuger record i poder vaig molt equivocada perquè veig que els anys no se'n recorda. Però jo me'n recordo quan va sortir la sèrie i tal, un dia enorme, comentar-ho allà en directe perquè hi havia el llibre amb els anys. No us en recordeu? No. No. Mira, veus? En Dabra. És aquest. Però No era això, no? Era alguna altra cosa del Toriyama, però no era el Sandlan aquest. Era hi havia diversos, el Nekomagin, el Hako... Sí. Algú sobre un dimoni, no. Ah, el Kajika. O Kowa. El Kajika. El Kowa no, el Kowa són monstruïtos. Jo el Sandlan aquest no l'havia vist mai.
pues recomanadíssima. Crec que és de lo millor de Toriyama com a història curta. Per segur, sí, a mi em va agradar molt. A mi em va agradar molt, sí. En comparació a un Kajika, que el Kajika és molt nicho, sí, en aquest aspecte, aquest està bé. Però bueno, aquí en el xat diuen indignació. Per què? Què passava? Indignació perquè falta xat per llegir. Estava llegint abans. També et dic una cosa. Té pinta de que a lo millor Toei anima totes les històries curtes de Toriyama, eh? O sigui, aquests volums. El teatre manga, aquest sí que has dit, també el tinc, hi ha dos volums. Però bueno, ja està. Doncs pues bueno, ara sí que estem tots aquí ja, jo aniria tancant, que són les 10. Sí, sí, sisplau. 10 i podem anar a dinar, sí, sisplau. Sí, clar, m'he de preparar pels Oscars. Exacte, el DAC. I el Zani ja es quedarà en el seu canal de Twitch, aneu-lo a seguir, mZani. I si voleu ja feu un follow a la nit. Feu un follow a la nit friki, no passa res. Jo ja m'he pres la meva cafinitrina. Ja m'ha quedat. He arribat a 36, eh? He arribat a 36. Hòstia, és contraprogramació. És contraprogramació. Marzani. Però no sé, no sé... Jo, que t'he donat la vida a xarxes socials. Tampoc te passes. Que gràcies a mi ets qui ets. Vaja. Per favor. També és veritat. Que ets la persona que més àudios fa a la web de magoriart.com. Ah, però això no tinc la culpa jo. Bueno, poder faig una promo, no? Clar, també. Clar, però... A veure, he entrat perquè m'has dit, Marc, has d'entrar perquè el Streamloots està fatal i vull que la gent posi Streamloots. Això és mentida, però... Només una bola... Això no ho he dit, jo. A més, el DAC està en el grup i el DAC és testimoni. He dit, entra, que avui toca parlar del Toriyama, que hem parlat de tot menys de Toriyama, però benvinguts a la nit friki. No, també hem parlat del Toriyama. Però jo esperava, jo volia en directe que algú es quedés un d'aquestes coses bèsties. Però no. Això va com va, tu. No, no. No, no. Ara, però bé, jo espero i desitjo que els meus nous seguidors no deixin la nit friki. La nit friki és el papa de tots. I heu de continuar. Per cert. Jo ja dic, ara el dia que el dia que anunciï Dragon Ball Super, això, llavors ja ho patarem. Sí. La pregunta és, ara que dius que la nit friki és el papa de tots, i tu també ets el papa de tots, el dia 27-28 d'aquest mes fem 4 anys. Ja, ja està. Ja, en directe ja m'estàs fotent aquí, pam. Doncs pues el 27 estic fora. 28 perquè és. Perquè abans de Setmana Santa, no? 27 nit. En què 28. Cau el 27? Sí. Sí. El dia de la bona. El 25 és dilluns. 25, 26, 27 és dimecres. Dimecres a dijous. Jo, teòricament, torno dimecres a la nit. Bueno. Podem fer-ho el dia següent. Porta... Tinc... Tens bàsquet el dia 20 i pico, 9, 29. Portes un regalet. Aquesta setmana tinc bàsquet a Los Angeles. Sort, a Los Angeles? Sí. Com que Los Angeles? No, bueno, fora de Barcelona. Ah, vale, vale. Sí. Tio, estava flipant, dic, potser se'n va a Los Angeles. Mare, que em va parir. Hòstia, que guai, tio, el fitxatge que han fotut, eh? Podem fer dimecres, que és això, però si no dijous, perdó, dijous, que és 28. Dijous, que és dijous sant. Dijous 28, ah, també. És bona data, això. Vale, llavors entraré pel meu nou canal. Fins al canal. T'imagines que entrem tu i jo pel saps canal? Saps com que he posat, no, de lema? Rookie de Twitch. Veterà en el món del doblatge. Aviam. Què et sembla? Què és això? Rookie de Twitch, veterà del món del en el món del doblatge. És veritat, ho has posat. Sí, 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 sí. Ho estic veient. Saps que l'has trencat el cor al Magori, no? No, no me l'ha trencat. Només me l'ha fet una mica polsims, ja està. Perquè jo pensava que... Però si jo no regalo Streamloots, jo no foto un negoci. Jo tampoc. No, no. No. Aquí... Aquí hem de posar ja, has de fer, no sé, alguna fricada important. Ja, no, no heu vist aquell del Leide? Pel TikTok? Temazo, temazo! Ahora, ahora, ahora! Leide! Boníssim, boníssim. Temazo! Temazo! Ahora, ahora, ahora! Leide! Jo estic només en surten les botargues de Perú, tio, ballant. Però us dic una cosa. Aquí tothom, jiji, jaja, el vídeo... A tots ens ha passat amb aquesta cançó. Aquest vídeo ens representa a tots, eh? A la discoteca. Ara, ara, ara! Oh, no, mai ara. Sabem quan entra el puto Leiden. O sigui, sí, tots sí, sabem sí, sí. Que això ens representa a tots. És així, és així. Sí, sí, però bueno. Sí. Però bueno. No, ara, en sèrio, jo ja... No sé quan hi haurà més nits friquis, ara. És que estic una mica saturat.
s'aturar, però és que hi ha feina. Ara també... Okay, ara hi ha una nova era. Comença una nova era. Hauries de fer... Estàs tu saturat, comença una nova era. Una música i tu de fons. És l'hora de la gran aventura. Comença una nova era. Black Goku vuelve. Viene. Tu el que has de fer, Black Goku, és gravar-me aquell trosset ben parit. Ai, pesat. Eh? Ja està. Oh, que pesat. Oi que sí? Oh, no sé sí. Com l'aguantes. Sí, l'altre dia vas compinxar amb l'Úries a la ràdio i em vau dir els amateurs són uns pesats. Oh, ho va dir l'Úries. Jo no vaig dir res. Ho va dir l'Úries. Vaig callar, hagués pogut fer un però no vaig dir res. No, jo no, vaig dir, ja saben. L'Úries va dir, ja saben aquests dos per què jo dic això. I jo vaig callar com un... Educadament. Educadament, o sigui, ell sí. va posar el pauet. No t'he explicat, Zani, l'anècdota que els hi vaig explicar a quatre que hi ha per aquí, sí que la saben. L'altre dia arribo a una clínica i jo anava treballant amb l'ambulància, vale? L'anècdota és molt divertida. Ui, l'ambulància! Surti l'ambulància! Exacte. Por favor! Vaig a una clínica a buscar un pacient. Ens diuen, està aquí i tal, us l'emporteu a l'Hospital de Mataró. Vinga, perfecte. I només arriba una doctora amb mascareta, que no conec, em diu, estigues per mi, que estàs aquí mirant el mòbil, per favor, Mazzani. Està passant. Això és de mala educació. Contestant. Això és de mala educació. Gent renegada que ja passa de tu. T'estic explicant l'aventura. I em diu la senyora, jo tu et conec. La senyora no, que és una noia. Bueno, doncs, pues, diu, jo tu et conec. Dic, ah, sí? I em diu, sí. Dic, ja vaig pensar, doncs pues, serà de la nit friki o alguna cosa així, saps? Diu, tu ets el... Dic, ai, dic, ah, dirà, el Magori o alguna cosa així, ja. Tu ets el marit d'una noia que treballa a l'hospital. I jo, hòstia puta, soy el marido de, ara, saps? I dic, sí, sí, la meva dona treballa a l'hospital. Sí, sí, aquest sí, de la Sandra. Dic, sí, sí, i tal. I vaig marxar tot poxo, saps? Jo vaig arribar a la feina, bueno, vaig tornar cap a casa, vaig a comprar la fruita. Señor de Sandra! Vaig a comprar la fruiteria, jo pensando para lo que has quedado, Magori, eres el marido de... El marido de la supervisora de l'hospital, saps? En plan, joder. I entro a la fruiteria per comprar uns advocats i em diu una senyora de l'edat de ma mare, de 60 i pico, em diu, ai, ahir vaig veure per la tele, que va sortir a la tele de Mataró. Dic, ai, sí? Dic, ja l'han posat al programa? I em diu, sí. Dic, ai, quina il·lusió. Mira, em va pujar l'ànim, saps? Vaig pensar, ja no soy marido de, ja torno a ser Magori, no ets friqui. Però és que... Que és allò de detrás de cada hombre hay una gran mujer, no sé sí, com sí, diuen, allò. Sí, sí, i tant, que és veritat, eh? Això és cert, ja eh? Està. I tant. Ja està. Per cert... A mi el dia, curiosament, el dia de la mort que ens vam assabentar, el divendres, vaja, amb el metro, jo entro després sortint de la feina del vagó del metro, i un noi se'm queda mirant i dic, ai. Com els de Norma, ai. Com quan vas a Norma. Ai. Sí, ai. Jo dissimuladament, i no sé què, vaig parlar amb algú pel mòbil, i em va sentir la veu. I, efectivament, neren, com la pel·lícula Tiburón, neren, s'aixeca, neren, el vagó ple de gent, línia 5, neren, perdoni, no el sentia, no l'entenia, bueno, m'ho fluixet, perdoni. I vaig sospitar que volia dir, tu ets el Marzani, no? No sé si va dir Marzani o... No sé, però jo vaig intuir que deia això. Dic, sí, sí. No foto. Ah, mirant tot el vagó en allà. I sí. I em diu, t'has enterat, no? Sí. Sí, sí. Molt dur. Molt dur. I jo, gràcies. Gràcies. Molt dur. Sí, bueno, sí, escolta, sí. Avui m'està costant. Vaig dir-li, avui m'està costant. A vosaltres no us va passar que... O sigui, jo tenia el mòbil encès aquell dia i a les 5 de la matinada em comencen a arribar missatges de que és cierto lo de Toriyama i jo pensant, tio, són les 5 de la matinada i jo no m'he enterat. No, perquè jo per tu. El meu telèfon no el té tothom i la gent que té el meu telèfon són gent normal. Aleshores, no m'envien missatges a les 4 del matí. No, però no t'envien missatges. T'envien missatges des de... per privats a Twitter, per privats a Instagram... Ah, vale, doncs jo vaig aprendre una cosa fa molts anys. Tot això a tenir-ho silenciat. No vaig a recordar-me, tio. No, que jo, a mi no em sona mai, això. Que jo tinc sempre silenciat i no m'escolto, però aquell dia, curiosament, no el tenia. No ho entenc, el Dac. I va començar... M'escoltes, que aquell dia ho vaig deixar... Sí, passa que t'escolto.
Sempre ho tinc silenciat, però aquell dia no. No, que jo tinc silenciada l'aplicació, però és igual, que no penso entrar en discussió amb tu. Bueno, igual, que la sigui mitja, tio, m'arriben missatges i jo pensant, qui està a les 5 de la matinada mirant? Pues els teus amics, t'ho estic dient, els teus amics, que no són normals, a mi no m'envien missatges a les 4 del matí. Estic dient. Sisplau. Per favor. En Marzani no ens va enviar cap missatge, que no va dir res. Crec que estava en xoc. Estava en xoc. Estaves en xoc, home. Estava en xoc i estava fent el Marvin, el marciano. Estaves fent el Marvin? Sí. A les 5 de la matinada? Has fet un Marvin? A les 6 de la matinada, no, a les 8. Has fet un Marvin? Space Jam 3? No. Ah, no, si no vas fer ni a la 2. La sèrie de dibuixos, no? En català, no. Veritat. En castellà sí, però en català no. Ho va fer-ho, qui ho va fer-ho tan malament, pobre company. Ai, ai, ai. Oh, per favor, quin desastre. Però per què fan això? Si tu l'has fet en català sempre... Perquè en aquell estudi estic vetat, bueno, no hi vaig. I llavors la senyora directora... On es va fer això? El senyor director... Va, és igual, no cal dir-ho, un estudi. El senyor director... No sé si és director o directora... Bueno, és igual. Em van substituir i qui va substituir-ho, pobret, ho va fer-ho tan malament. Bàsicament perquè és que em fa molta gràcia, perquè... El meu personatge, com qualsevol personatge de Warner, hem passat un càsting. Jo vaig passar un càsting fa molts anys i Warner va decidir que jo fes, en aquest cas, en Marvin el Marcià, com, no sé, l'Alicia, la Orden fa el Lindo Gatito, en aquest cas, el Bernal fa el Pato Lucas. El Pato Lucas, sí. Que fa brutal, el Xavi Fernández fa el Box Bunny. Exacte. I fa molts anys que ho fem, no? Alguns s'han anat canviant, perquè alguns s'han jubilat, el que sigui, però... molts continuem des del primer dia i estic parlant de fa més de 20 anys. Sí. I clar, vam fer una prova, esclar, em fa gràcia perquè en català això demostra que el català passen de tot i quan dic un client, dic tots els clients. Ja. Yeah. Tots els clients, no ens enganyem. És a dir, tu ho fes un català però passo de tot perquè qui m'ho va fer, almenys qui imiti la veu del Marvin anglesa, que costa molt de fer. Que imiti. És a dir, jo no dic que... D'allò, però si més no que imiti. Que no faci... Hola, Marvin! Quan és... Hola, soy Marvin! M'entens? Vull dir, és molt diferent. Però, esclar, quan ho vaig veure en català vaig dir... Mare de Déu, almenys imita la veu, tio. Ja. Yeah. I això no sé si és culpa del director o directora, però també és veritat que el client... Tampoc no sé si li van dir si jo ho tenia que... És a dir, devien dir que a mi que estava malalt o alguna cosa d'aquestes. Alguna història d'aquestes que s'inventen. Sí, però és que també en el moment de dir, bueno, però a veure, tant en castellà, però en català... En català està tot de... Sí, no ens enganyem. A mi fa molta gràcia tot aquest de doblatge de català i tot això. Ai, la pedra. Estic quasi a rajar. Ai, la pedra, sí. Em fa molta gràcia tot això, el català. I el català... El català el fan perquè, bueno... Fan, però... Perquè hi ha subvenció. Intentem fer la feina el millor possible. Però a vegades amb aquestes coses et dones compte de que, bueno, que el català no és el mateix que el castellà. Bueno, perquè no el tracten igual. Jo crec que és per la gran producció, això, no? Eh? Jo crec que això es fa molt... Crec, vull pensar que ara mateix s'està canviant el xip. Vull pensar. Et dic jo que no. Jo ja anava a dir-te, jo pensa el que vulguis, Dac, però ens estan demostrant que no. No, t'estic dient, per exemple, que a grans produccions sí que és veritat que ha sudat molt, però vull pensar que en sèries, almenys, té que haver-hi alguna mica de cura. Sí, a veure, una cosa és que la feina no la fem bé, és a dir, que hi ha un senyor lingüista que fa una revisió i tot això, sí, i els actors, molts que ho han fet en castellà, ho fan en català, i els actors en si que ho fan bé, però... El control, moltes vegades exagerat, moltes vegades exagerat que fan amb el castellà, amb el català no hi és. És a dir, si tu, en castellà, diuen, això ho ha de fer un nen, doblar un nen, a mi en català diran, hosti, un nen i tot, bueno, va, passa. Clar, que per mi millor. Que ho faci una noia. A vegades doblar amb un nen no t'agrada tan bé, i a mi, i a vegades que, la veritat, els nens pobrets haurien de jugar i no fer tant doblatge, no? Perquè és molt dur el doblatge i veus nens que estan tot des de les 5 de la tarda allà fent takes, moltes vegades no queda com hauria de quedar i a vegades una actriu t'ho arregla, t'ho soluciona i queda perfecte i inclús moltes vegades l'espectador no s'entera si és un nen o una actriu. Però, dius, va, però en canvi els maldecaps que et donen en castellà moltes vegades en català no te'l donen. Per què? Bueno,
És a dir, perquè els importa, és a dir, els interessa que el estigui doblat en català, però que a mi em vinguin, oh, és que, a veure, és que l'exemple que t'estic donant és aquest de la Warner. És a dir, el nino que faig jo a la Warner, que me'l van donar i que teòricament per contracte sempre l'he de fer jo, ells té unes característiques i una manera de parlar, i per això el faig jo i no fa un altre, perquè em van escollir a mi. En català, és que fa pena, i em sembla, no sé qui és exactament l'actor que va fer-ho, però és un, algú que em sembla que convoco. És a dir, que no és un senyor que passava per allà. Però yeah. El noi que va fer aquella veu, va fer, hola, soy una... I jo dic, però per l'amor de Déu, és que em vaig indignar, perquè almenys el director o la directora tindria que dir-li, fes-ho com s'ha de fer. I si no, el client diu, això s'ha de canviar, i si ho fa un actor nou, que el faci com s'ha de fer. Que a veure, que eren 10 takes, que eren molts pocs takes, que no era un personatge important, perquè el marciano aquest surt molt poc també en el Space Jam 2. Bueno. Però cony, hosti, dius joder. Aquí, allò, i dius, per què? Perquè català no ens enganyem, després ho foten en un cine de merda o en 4 cines 2 dies i ja està. I ja està. Oh, ja han fet un platge català. Ai, quina emoció, quina allò. Bueno, ja està, estem contents tots. Aquí comenten que tot això dona per tertúlia i tenen tota la raó, eh? Dona per tertúlia cavernària, només un podcast sobre això. En plan, la rajada de la nit friqui, saps? Perquè és així. El dia 27, no? 28 era? Sí, el dia 28. El dia 28, si vols, mira, prepares una bona... Ja, la rajada de la nit friqui, buah. La rajada de la nit friqui. Bueno, Magori, escolta, que... Un dia tant per rajar, jo, que semblaria un company que coneixes, que coneixem. Sí, la rajada friki. Sí. Hòstia. Però per la cara, eh? Escolta'm, ara en sèrio, portem quasi 2 hores d'aquí? Són... Ah, va, sí, sisplau. Són les 10:00. Sí, hem de mirar els Oscars. Exacte. Doncs, jo he de llegir. Despereix-t'ho. Bueno, he d'acabar una cosa que m'acaben d'enviar, una traducció d'una cosa precisament d'un manga que estic portant, doncs que es veu que ho he de canviar. Bueno, el traductor doncs és una va, cosa que... Marjanit, despereix-t'ho, digues adéu a tothom. Per cert. Digues. Aquest mes és el mes del manga. Només porto animes. Oh. Animes de dibuix i animes reals. Seria de... Live action. Live action. Algun català? No. Ah. Oh, no. No passa res. Només he de dir que el live action, no dic què és, però que... Ojo. Bueno, pues res. 2 hores i mitja, un manga conegut, de molts volums, i que està amb un... està molt ben parit. I que a més, vull dir, queda molt ben parit. Bueno. De fet, a Japó es va estrenar amb cine IMAX. Bueno, està bé. I els animes són per una plataforma... per 2 plataformes. Un ja s'ha estrenat. Bueno, s'ha estrenat i ho puc dir-ho, perquè s'ha estrenat. Que és... hòstia, com es diu? Ja ho diré. Ninja Kamui, del HBO. O, bueno, de fet, és de Turner, de la plataforma Adult Swim, bueno, el canal Adult Swim. És d'adults. I un altre d'un manga també molt famós, o diríem que històric a Japó. Ahí lo dejo. No sé què, no domino, eh? Bueno. Sí, bueno, no domines, clar, però quan t'ho digui el Dax, sí. Sí, clar, evidentment. I me vuelo que ja sé qui no és. Però bueno. Bueno, escolta, Magori, anem plegant que m'han dit que anem. Jo ho he dit fa estona, que el Zani despedeixi el directe, que ens digui adéu a nosaltres i tanquem. Ja està. I ens veiem properament, no sé quan, ja ho anunciarem. Matjani, amic meu, deixa el teu grup i despedeix la nit friki. Acaben de dir l'actor que sí, fa... Sí, jo ja l'he vist, l'actor. No l'he volgut, no l'he volgut dir. I és molt amic meu, eh? No l'he volgut dir. Doncs pues mira, un dia el convides a sopar i li dius que malament ho has fet, xato. Sí. I dos collejas així. Va, bueno, pues vinga. Bueno, guapos, bona nit a tothom, eh? Mira, que despedeixi el Zani. Senyores, senyors, ens veiem no sé quan... per fer la rajada de la nit friki. Segurament. M'hi convideu? Sí, tant que t'hi convidem, Sandrori. Celebrant els 4 anys serà la rajada de la nit friki. Bueno, escolta, l'altre dia amb el Super 3 no vam rajar més perquè no teníem temps i ens fèiem fora. Però hi havia el Ramon Hernández en el públic, va fer una pregunta i va fer així la pagès.
Hosti. Vols? I diu, no, perquè ens fa fora. Diu, aquesta pregunta tenia que ser la primera de totes, no l'última. Hosti, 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 hosti. Uah. Vam estar a punt de començar a recallar. Hosti, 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 hosti. Lo dicho, Cavernaris, mira, segur, segur, segur que el 28 ens veiem aquí. Aleshores, no crec que ens veiem abans. 28 és dijous? Sí. És mal? 28 dijous. Ah, ja hauràs vist tota la sèrie de... A Campus, no. Los Amos de l'Aire, no? No, perquè... Pues, no. Què esperes? Bueno, estic... Nello. Una que surt de protagonista? Ja, ja ho sé. Bueno, esperes? Poc a poc, poc a poc. Perquè no surten capítols cada setmana. Cago en la puta. El divendres serà l'últim. Doncs pues mira, ja ara em ficaré amb això t'ho dic, divendres l'últim, el pues darrer. Cavernaris, ens veiem el dia 28, si no abans. Intentarem fer cosetes, anunciarem, i poder fer algun directe per activar una mica el de Streamlus, que tenim aquí les coses encara per regalar, que estan allà paquets per... perquè us els emporteu vosaltres. Família, una abraçada. Adeu, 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 i gràcies a tothom per venir. Adeu. Bon Nadal. Adeu. Sisplau, tu no em deixis mai. Però em sap greu i em fa mal haver de reconèixer que no es pot confiar en tothom. L'amor és demanar que t'estimi.